Pues mira, deixem-ho. Bé, només us volia dir unes paraules. Primer de tot, benvinguts a l'Escola de Camins. Soc Miquel Estrada, el subdirector de màster de l'escola. I donar-vos les gràcies per la vostra assistència, també de la delegació, doncs, per permetre i haver organitzat d'una forma tan creativa, no?, un tema d'interès i cabdal per la estratègia de Catalunya, no?, en el mar d'Europa. També l'assistència a tots els assistents, no?, tots els ponents que intervindran, que us puc prometre que prèviament a la celebració d'aquest acte, doncs, ens hem anat intercanviant emails i diguem-ne que s'han generat moltes idees que espero, doncs, que fructifiquin, no?, i que les puguem compartir amb tots vosaltres. Només comentar-vos que avui, aquest dia, no?, més cultural, no?, en què hi ha hagut diverses xerrades, doncs, abans heu vist com estudiants, doncs, diversos plantejaments, no?, que eren reptes tecnològics, no?, hem vist l'energia offshore, energia geotèrmia. En aquest cas, crec que hem de canviar clarament de terç. Aquí estem treballant, no?, us parlarà sobre el corredor mediterrani de mercaderies, principalment. No planteja un repte tecnològic cabdal, sinó que bàsicament és un repte de geoestratègia, de governança, de política. Per tant, veurem, doncs, com les diferents decisions polítiques, no?, o postures, posicionaments, doncs, intervenen en aquest desenvolupament. No dir-vos res més, únicament, doncs, que aquests temes, doncs, a nosaltres com a Escola de Camins ens alegrem des que es discuteixin, no?, que es debatin en aquest marc, a l'Escola de Camins, i només avançar-vos que en el futur, doncs, intentarem crear, doncs, diversos temes en què els estudiants de l'escola, doncs, puguin intentar, doncs, donar el seu parer, donar la seva opinió, i que això també els hi serveixi, doncs, per reconèixer, convalidar alguns crèdits de la titulació. Sense més preàmbuls, passarem la paraula a Francesc Xandri, que presentarà els diferents ponents i anirà aportant, doncs, tota la moderació d'aquest acte. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Se sent? Tampoc. Tampoc se sent. Bé. Sí, sí, sí. Bé, si no, vaig seguint. Bé, bona tarda. Jo fa... Ara. Gràcies. Jo fa gairebé 19 anys que vaig deixar l'escola i sempre has d'agrair que et donin una raó, una excusa per tornar-hi, i en aquest cas com a moderador. La veritat és que em van preguntar, tu saps mínimament de què va el tema del corredor mediterrani? Dic, com a mínimament sí, i per tant faré de moderador qui hauran de portar són la resta dels companys de la taula, i espero estar com a mínim aquest nivell de mínim per poder seguir la sessió. Bé, els ponents són en Simó Batlle, de Cimalsa, la Laia Mercader, del Departament de Territori i Sostenibilitat, la Nela Saborit, del Pla Estratègic de la Regió Metropolitana de Barcelona, i en Mateu Torró, de la UPC Barcelona Tech. Jo em permetré de fer una petita presentació per contextualitzar el tema i segurament per intentar-ho centrar, perquè potser després, quan entrin en matèria els companys, estiguem una mica amb alguns conceptes consolidats que potser no tots els tenim. D'acord? La veritat és que si ara féssim aquells diagrames típics que estan de moda, no?, de les paraules que representen al voltant d'una idea, i diguéssim corredor mediterrani, no?, doncs moltes de les paraules segurament ens faria pensar a temes, doncs, ferroviaris, de mercaderies, evidentment, però molt més relacionat al ferrocarril, no? Però resulta que el corredor mediterrani és molt més que això, i potser d'aquí 10 minuts veurem si aquest concepte que tenim tant de dir, ostres, que és molt ferroviari, si té alguna raó de ser, alguna explicació o no, d'acord? Bé, aquest és el dibuix que actualment té, diguem-ne, la planificació en el corredor mediterrani. Com a mínim aquest suposo que l'heu vist perquè estava a la convocatòria. Començarem un moment per la segona pàgina, perquè aquí estableix que la definició del corredor mediterrani és la unió de ports que hi ha al sud-oest de la Mediterrània amb el centre d'Europa. Per tant, la primera frase que defineix el corredor mediterrani, no estem parlant ni de ferrocarril ni de res terrestre, no? Gairebé, sinó la idea és la unió d'una sèrie de ports. Per tant, aquesta és una mica la força o el que després defineix tota la resta del corredor.
Bé, com veieu, doncs, va des de des del sud d'Espanya, no? Des d'Algesires, i aleshores dins d'Espanya doncs, es divideix en dos, en la vessant més mediterrània i una vessant més central. Com sabeu, fa pocs dies no va sortir una polèmica als mitjans de, ostres, com és que s'estan invertint uns diners a Madrid per unir Chamartín, no, amb Atocha i li diuen corredor mediterrani. Bueno, doncs la raó és aquesta, perquè algú ha establert, o a nivell europeu s'ha establert que el corredor mediterrani doncs, té una vessant, una variant que passa per Madrid. Jo aquesta presentació he agafat, que això m'he descuidat de dir-ho, el segon informe diguem-ne del que és el coordinador de la persona, el coordinador a nivell europeu del corredor mediterrani, i que el corredor mediterrani com a tal, com aquí l'estem veient, es va quedar establert dins de la resta de fins a 9 corredors l'1 de gener del 2014, d'acord? I aleshores això és el segon informe, ho he agafat per ser, diguem-ne, el més neutral en aquest sentit, de dir, bueno, doncs això és el que diu Europa, les valoracions que fan, d'acord? I és un informe, com heu vist, que és del mes de desembre, per tant, és bastant recent. Per tant, aquesta és la línia de treball o l'esquema de treball actual, d'acord? I aleshores aquí tenim la definició de les diferents branques, que si més no també crida l'atenció que les tres primeres es destinin a descriure itineraris o variants dins d'Espanya, que si Algesires Tarragona, Sevilla Múrcia, Cartagena Tarragona, i després tenim la que defineix gairebé la totalitat del corredor, no? Des de Tarragona fins a Budapest, amb una variant després doncs, des de Ljubljana fins a la frontera amb Ucraïna, no? també crida l'atenció. Aleshores, clar, voldria fer ara una mica de salt enrere de dir, bueno, d'on venim? Va? És a dir, corredor mediterrani, això de que passi per Madrid, etc., d'on venim? Bé, és que l'any 2011, com diu aquí en els titulars, la Unió Europea aprueba los proyectos de ejes ferroviarios transeuropeus presentados por España. Bé, veieu que tota Espanya formava part d'aquests corredores europeus, no? I realment el que sembla és una reproducció de la xarxa d'alta velocitat, però suposadament en versió mercaderies. I encara si anem més enrere, a principis de l'any 2000, això era, diguem-ne, el dibuix del quadrant nord-est de la península, tal com es va planificar, que era el corredor mediterrani, o el que en dia d'avui en diem corredor mediterrani, doncs un cop arribava al port de Sagunt, tirava cap a dalt, cap a Saragossa i cap al País Basc. I aleshores aquí s'insinuava doncs, que la travessia central dels Pirineus, no? Aquests 40-50 quilòmetres que es plantegen com a túnel de base, que a França no consideren o no veuen amb bons ulls, però que a Espanya doncs, ja aquí es manté ferm com a mínim a més llarg termini en aquesta possibilitat. Val? De fet, rebuscant una mica d'informació sobre el tema també i tot i la voluntat d'haver aportat algú que defensés el corredor central en aquesta taula, vaig trobar una pàgina web castellana, i dic castellana perquè el seu leitmotiv és per la unió de les dues Castilles, que defensava el corredor central com el verdadero eje vertebrador d'Espanya i de França. El que passa és que a França, amb la línia que dèiem, mai ningú ha diguem-ne, promogut cap eix vertical central com tercer eix. És a dir, a França hi ha l'eix diguem-ne, més mediterrani i el més atlàntic. En tot cas, el que sí que hi ha qui promou són majors eixos transversals, d'acord? És a dir, aquí veiem doncs que l'eix mediterrani puja des de la costa, des de Marsella cap a Lió i després se'n va cap a Turí, doncs hi ha qui promou que es formi un altre eix transversal des de Lió cap a Nantes, d'acord? És a dir, en tot cas, França, si hi ha més peticions, són més transversals que longitudinals i no recull pas una continuació d'un eix central,
Bé. Tornem al tema, tornem a l'actualitat. Aquest és un quadre que mostra doncs això que dèiem, que el corredor mediterrani no és només vies o no és només trens, sinó que també són nodes urbans, aeroports, ports, terminals ferroviàries, vies interiors navegables, i això és un quadre, bueno, si voleu consultar el document aquest, doncs és perquè us feu una mica la idea de tot el que abarca, d'acord? Nodes intermodals, etc. Després hi ha aquest quadre que estableix quins són els paràmetres, diguem-ne, estàndard que a nivell ferroviari haurien de complir la totalitat del recorregut. I aleshores tenim electrificació, ample de via, senyalització, velocitat mínima permesa, pes per eix de tracció i longitud de tren. D'acord? I aleshores a la dreta doncs tenim el compliment actual. Com podeu veure, d'aquests paràmetres el que està més baix doncs és la senyalització amb ERTMS, que és una senyalització estàndard a nivell europeu que és molt recent, i que és un dels aspectes que facilitaria també el transport entre països, d'acord? Està al 13%, i després tenim la longitud de permesa dels trens, que també està només en el 23% de la longitud del corredor. Altres paràmetres que es veuen doncs és el tema de ràtios de carretera, doncs de vies desdoblades o vies d'alta capacitat, que estan al 98%, estacions de servei on es permeten combustibles alternatius, etcètera, etcètera, d'acord? Per tant, la carretera ja té de per ser uns paràmetres força alts. Això també és doncs de temes d'aparcaments de camions, etcètera. Valoració dels ports, dels aeroports. De fet, s'estableixen fins a 12 ports, doncs, que inclouen el de Algeciras, Sevilla, Cartagena, València, Tarragona, Barcelona, dins de l'estat espanyol, i 17 aeroports. Pel que fa a les vies navegables, o ports amb vies navegables, a Espanya només es destaca el de Sevilla, i després doncs hi ha també doncs el riu Roine i el riu Po, i després hi ha aquí també uns altres paràmetres que s'estableixen sobre la seva idoneïtat. I aquí és una mica el resum, les conclusions. Com veiem a dalt, que hi ha alguns paràmetres que estan amb uns valors força elevats, com per exemple en gris el primer és la proporció de carreteres desdoblades tipus autopista, d'altes prestacions. Després tenim el 20 i escaig doncs, la connexió dels aeroports del ferrocarril. Ports connectats al ferrocarril sí que està pràcticament al 100%, vies navegables, eix, càrrega permesa per eix, aquests de les 22 tones i mitja, sistema de senyalització és el que tenim més baix, ample de via i l'electrificació. En conclusió, tot i que aquí diu a partir dels principals aspectes en funció de cada moda, veiem que pràcticament tot fa referència al ferrocarril. Diu en el cas del ferrocarril que l'electrificació en algunes seccions del sud d'Espanya, així com l'adaptació de l'ample de via. Després fa valoracions de la senyalització, l'ERTMS, una consideració sobre les vies navegables, i després quan torna a l'última milla torna a parlar de la connectivitat dels ports en ferrocarril, així com dels aeroports. Per tant, hem vist que tot i que el corredor mediterrani fa referència a diferents modes i a diferents nodes, al final les conclusions van a parar en recomanacions o identificar mancances en el que és la connectivitat ferroviària amb aquests nodes o pròpies mancances de la infraestructura. Bueno, jo deixo aquí aquesta introducció, que espero que sigui d'utilitat
tant per uns com pels altres. I si de cas, doncs, aniríem amb, començaríem amb l'ordre establert en el programa i començaria, començaria en Simó. Gràcies. Això de tenir el meu cognom en B, Batlle, què li farem? Bueno, primer de tot, gràcies per venir. Sou poquets, us tinc vigilats a tots. Espero que ningú es dormi. És el que farem, esteu ben lluny, però fins i tot des d'allà us vigilo, jo i ells, eh? O sigui, no, teniu aquí 10 ulls mirant-vos. A veure, jo recordo que un operador de carretera que movia camions em va dir: vosaltres els enginyers penseu que el transport és una carretera i s'ha de construir una carretera, i heu de canviar la concepció i veure que el transport és un negoci. I és veritat, hem de veure que darrere les infraestructures ha d'haver un negoci, i si no hi ha un negoci no farem res. I això ho trasllado al corredor. Jo no, ara no parlaré d'infraestructura, ja parlarà Laia o qui sigui. Jo parlo del meu dia a dia, que em costa, que portem una terminal, que la Generalitat vol que promoguem la multimodalitat, i costa que els operadors, que la gent faci servir el ferrocarril. I els hi costa perquè els hi costa diners i no els hi surt rendible. D'acord? Aleshores, el primer concepte que hem de tenir clar és que la infraestructura és bona, però no suficient. A carreteres és diferent, perquè tu fas un nou carrer, una autopista, i se t'omple de cotxes. Sempre més carreteres, més cotxes. D'acord? El ferrocarril és diferent, perquè si tu vols posar un servei, necessites una locomotora, una màquina que quan la demanes et triguen 2 anys, 3 anys en servir-te-la, i que et costa 3 milions de peles, d'euros, perdó, encara penso en pessetes. I per recuperar 3 milions d'euros s'han de fer molts, molts viatges. I ningú compra una locomotora per fer un viatge. Per tant, necessites moltíssimes tones de material per arriscar-te en invertir en una locomotora. I ja no dic les altres despeses, d'acord? Per tant, el tempus és diferent. Tu vols el ferrocarril, té un tempus molt més lent en els negocis, i tot allò que poses al començament et triga molt més en retornar. I això és un problema per posar trens, per construir vagons, per molt que posem vies. Aleshores, aquest és el primer concepte que us volia dir. A més d'infraestructura, que la farem de nassos perquè són molt bons, hem de garantir que hi hagi servei i facilitar la gestió. El segon concepte és que hem d'ampliar la mira. El corredor mediterrani forma part d'un eix econòmic, però la gent el farà servir si el transport de porta a porta es surt econòmicament rendible. Si no, per molt barat que sigui el tren, si al final a la terminal el claven 40-50 euros per moure un contenidor, no et sortiran els números. De fet, fa 3 anys jo recordo que estava amb CC, que és operador de carretera, i Comsa, que és operadora ferroviària, que volien portar trens cap a Alemanya. El problema no va ser el ferrocarril, que els números sortien. El problema va ser que quan arribaven a Alemanya els hi aplicaven estrictament una normativa europea que diu que el gàlib màxim de multimodal eren 4 metres. I quan el contenidor pujava al camió, feia 4,5. Hi han excepcions? N'hi han. Però no les volien aplicar a Alemanya, almenys que vinguessis amb els seus trens, clar. D'acord? Aleshores, què passava? Que l'última milla, què havien de fer? O canviar la càrrega d'un contenidor més gran a un altre més petit, o comprar camions amb la plataforma més baixa. Això era un cost que ja no feia que el negoci, tota la cadena, els sortís rendible. Per tant, el problema de no fer servir, en aquest cas, el corredor mediterrani, no va ser el ferrocarril, malgrat els sobrecostos que et genera la frontera, la diferent electrificació, el diferent ample.
El problema va ser la darrera milla a Alemanya, que s'havia de fer un canvi de càrrega, que potser eren 23 euros més o 24 euros més per contenidor, o 100, i no ho podia assumir el transport. El privat que feia el negoci i que li demanaven aquest transport. Per tant, hem de veure la infraestructura i la gestió i hem de veure una mica més allà, la cadena. I aleshores aquí s'ajunten dues coses. Ajunta l'oferta, el que ofereix, el que fa el transport, i la demanda, el que carrega, el que construeix, vol. El que construeix, què vol? Vol que li transportin el seu objecte a bon cost, això tots, el preu estarà. Però a més vol una cosa molt important pel corredor, que és la fiabilitat. És a dir, que si jo dic que això està el dilluns a les 9, això està el dilluns a les 9. Més igual que sigui abans o després. Però això és un problema perquè ara, en tot la crisi, el que s'ha fet és reduir estocs. I per tant, la mercaderia ha d'arribar continuada. I si se t'endarrereix dues hores que t'arribi el producte, vol dir que tens dues hores la fàbrica parada i vol dir cost. I de fet, Satram, vaig dient noms i cognoms, més igual, com no quedarà gravat i si no a mi m'ho han dit, Satram deia que preferia pagar més però que arribés a temps, que fos fiable. I el problema de la fiabilitat és un problema important perquè els carregadors ho volen. D'acord? Què vol la demanda? Hem dit preu, clar, tothom vol que tot sigui gratis, però també fiabilitat, un altre accent que hem de posar. Què s'ofereix? Normalment ofereix... Què ofereixen els operadors ferroviaris? Quin és el seu problema, el seu objectiu, el seu ideal? És preu. Jo únicament, a mi m'importa el preu, és a dir, a l'operador ferroviari que va guanyar diners, l'important és moure trens a poc cost. L'importa la fiabilitat? Sí, però com a conseqüència de que li exigeix el carregador. El que porta el tren l'és igual que arribi en un o dos dies si això no li genera un problema amb el carregador. I aleshores, el cost del moviment ferroviari podríem dir que hi ha tres tipus de costos o tres tipus de sobrecostos que li encareixen al transport ferroviari. La infraestructura provoca un sobrecost. Clar, si el teu sistema en camió, tu tens un sistema que és un mòbil i és igual que sigui un Samsung, un Apple, un xinès del que sigui. Ho tens en mòbil i ho tens tot. A ferrocarril has de tenir l'RTMS i si no, l'AFGA quan vas per tren espanyol i quan passes al francès al KV. Clar, dius, collons, he de posar tres sistemes a la màquina? Paga, d'acord? I això és un sobrecost. El maquinista ha d'estar homologat en totes les xarxes que passa. Per tant, s'ha de conèixer totes les xarxes. Per tant, ha de conèixer tots els idiomes. No. Canviar el maquinista. Sobrecost. La pendent que dèiem, són 18 mil·lèsimes. No és un problema. És un sobrecost. El que passa és que quan tens 5, 6 sobrecostos, ja no ho pots assumir. Llavors, hi ha un tema de sobrecost de la infraestructura. Hi ha un tema de competència. Escolta, si tu no tienes ganchos reforzados que et permeten arrossegar 800 tones i l'altre ho té, mala sort. Renfe té el monopoli, és cert, perquè les úniques dos parells de locomotores que funcionen en UIC, així de trist, les té Renfe. I ni tan sols estan homologades provisionalment, ni tan sols definitivament. Però això fa que Renfe tingui el monopoli. Els altres, bueno, ho sento, mala sort, és un problema de que has d'assumir el sobrecost de Renfe perquè ell mana, i és un problema de competència, i tens un sobrecost per competència. I després hi ha un sobrecost de fiabilitat. Perquè si a tu, a DIF o la SNCF, t'aparta el tren perquè tenen prioritat els viatgers, això és un sobrecost que t'has de menjar i això fa que el carregador es queixi i digui no torno a venir amb tu. De fet, el concurs que va haver de Mercedes per portar i treure cotxes des dels ports, crec que el va guanyar Copper i no el port de Barcelona perquè no es fiaven de Renfe, així de senzill.
És veritat, hi havia un problema de maquinària, no es fiaven, i el tema de la fiabilitat, això, a tu, a l'operador, el que mou els trens, no li suposa un sobrecost, però el carregador sí, i no es fia i no ho fa servir. Per tant, jo, i amb això acabo, volia dir noves coses, no tant parlar d'infraestructures, sinó de que quan vols posar un tren allà, darrere d'aquest tren hi ha una empresa i els números l'han de sortir. I per tant, totes aquestes coses, la majoria ens tradueixen en temps, que és diners, en fiabilitat, que és diners, o en noves accions, entrar un tren, moure el canviar, que també són diners, i provoca, bueno, el nou ús o l'ús de la infraestructura. Però per principis hauria de sortir, eh? El tren, per llargues distàncies, ens hauria de funcionar. Per tant, bé, mirem aquests sobrecostos i de vegades ja dic, molts d'aquests són més actuacions en gestió, de garantir que el tren surt d'aquesta hora tal. Bé, de fet, via, els que porten a l'autopista ferroviària que el camió se'ls puja al tren, el que han fet és comprar un surco, un slot més a França, perquè si tenen un problema, el tren no es queda, o sigui, fan tres viatges però compren quatre horaris, quatre franges horàries, perquè així si hi ha algun problema, tenen una franja més per posar un tren d'emergències, i això són 6.000 euros més al mes. Però bueno, és un sobrecost que l'assumeixen per garantir una fiabilitat que els hi porta més negoci. I jo amb això, després de la B, ve la M. Vinga, Laia. Sí? Moltes gràcies. Doncs passar a la Laia. Gràcies. Hola, bona tarda. Sí, sóc la Laia Mercader, antiga alumna de l'escola, com tots els companys, crec, de la taula, i treballo al Departament de Territori i Sostenibilitat i concretament a la Secretaria d'Infraestructures i Mobilitat. I bueno, allà ens encarreguem de projectes de promoció de transport ferroviari de mercaderies i, entre d'altres, del corredor mediterrani i especialment de les relacions entre el corredor mediterrani dels projectes europeus vinculats al corredor mediterrani. Bueno, jo torno una mica enrere, torno a les infraestructures i potser les coses que us explicaré són una mica més teòriques i havia pensat en explicar-vos una mica què és el corredor mediterrani, complementat amb el que havia explicat el Francesc en el marc del reglament europeu i què és per la Generalitat. D'acord? El corredor mediterrani, dins de les xarxes, les xarxes transeuropees, en el qual hi ha el corredor mediterrani, estan pensades com una xarxa d'interès supranacional, diríem, més enllà del que hauria d'anar més enllà del que són els interessos estatals i hauria de servir per desenvolupar el mercat interior europeu i, per tant, resoldre tots aquests problemes que ha explicat ara el Simó de manca d'operabilitat entre les diferents xarxes. La xarxa transeuropea va néixer fa molts anys, als anys 90, però realment el gran canvi que hi va haver entre el període anterior i l'actual, que és el 2014-2020, va ser que vam passar de tenir el que anomenaven un patchwork de projectes, que eren projectes aïllats que cada país havia definit com a prioritari segons les seves pròpies necessitats i entre els quals no hi havia cap mena de coherència, a tenir pròpiament una xarxa que es va definir en base a uns interessos estratègics comuns i en base a una metodologia comuna. Llavors, com ha explicat el Francesc, aquesta xarxa és una xarxa multimodal que inclou uns nodes, que són els ports, aeroports i nodes urbans, i després uns arcs, i els arcs són viaris, ferroviaris, vies navegables interiors i autopistes del mar. I és tant per viatgers com per mercaderies. Val? Llavors, aquesta xarxa té dos nivells. Una més estratègica, que és l'anomenada xarxa bàsica, la Core Network, que els estats s'han posat de deures a acabar-la el 2030. I és la xarxa que està formada pels nou corredors de la xarxa transeuropea, un dels quals és el corredor mediterrani. I després tenim un nivell inferior en termes d'estratègia, que és la xarxa global, que serveix per vertebrar el territori. I aquesta xarxa s'hauria d'assolir el 2050. Val? Llavors,
A part del que és la definició de la xarxa, el gran interès que tenen els països en estar en aquest mapa és perquè hi ha un altre reglament que defineix el fons, diríem, de finançament per assolir aquests corredors. És un fons que es diu Connecting Europe Facility i que a través de certes convocatòries els països s'hi van presentant i si formen part d'aquests corredors, doncs en projectes concrets poden obtenir diners per finançar els projectes. Llavors, què és en termes catalans o què s'ha definit des de la Generalitat com a corredor mediterrani? Seguint l'esquema de la Unió Europea, els ports de Catalunya que formen part de la xarxa bàsica del corredor són el de Barcelona i el de Tarragona, l'aeroport de Barcelona, les carreteres, la P7 i la A2 i els dos eixos ferroviaris, el que ve de Madrid, Saragossa, s'enganxa a Tarragona i puja cap a la frontera i el que ve de València. Llavors, què es va fer la Generalitat? Es va agafar aquesta definició i es va creuar amb tot el que era la planificació d'infraestructures pròpia catalana. I d'aquest creuament de planificacions se'n va treure un document, que al final no és més que un document explicatiu, que trobareu penjat a la web de la Generalitat si us interessa, que és l'agenda catalana del corredor mediterrani. I allà està explicat doncs, tot el que és el context, els objectius que es volen assumir, assolir i els diferents projectes en quin estat estan i la previsió per assolir-los. La planificació es va fer a tres horitzons temporals, un primer 2020, que és quan s'acaba aquest instrument financer europeu, i 2030-2050, igual que la Unió Europea. I els tres objectius estratègics bàsics que es persegueixen són, en primer lloc, la capacitat. En temes de capacitat ens referim a resoldre colls d'ampolla, viaris i ferroviaris. Intermodalitat, justament, com hem dit, és un corredor multimodal. Però què passa? La xarxa viària actual, almenys a Catalunya i a Espanya, és molt madura. Falten poques carreteres, falten desdoblaments, però el que són eixos estan pràcticament tots construïts. On hi ha mancances és justament en el ferrocarril. I com deia el Simó, sobretot en resoldre els canvis de moda, val? Les connexions marítimes ferroviàries, viàries ferroviàries, etc. Per què també ens centrem tant en el ferrocarril? Doncs, suposo que, com ja ho sabeu, és un dels modes més sostenibles que hi ha i en termes d'emissions, de dependència energètica, inclús en termes de seguretat per descongestió de les carreteres i tal. I perquè Europa s'ha proposat assolir per 2030 un trasbals modal de mercaderies del 30%, mentre que actualment aquí estem al redor d'un 3% i a Europa estan en un 18% per mercaderies. I el tercer objectiu estratègic que ens plantegem és el de la interoperabilitat, el que ja hem dit. No és només una qüestió de canvi d'ample, sinó també de sistema de seguretat, de senyalització, inclús de problemes d'homologació de maquinària. Vull dir, aquí homologuem els nostres trens, a França homologuen els seus i no sempre s'assumeix la decisió dels altres països. No? I això acaba portant tots els problemes que ha explicat el Simó. Llavors, concretament, quin és l'estat actual del corredor mediterrani a Catalunya? Doncs bé, tenim la xarxa, la línia d'alta velocitat que ens connecta amb Madrid, Saragossa, Tarragona i cap a la frontera. Tenim aquesta línia només és mixta mercaderies i viatgers des de Mollet cap a la frontera, cap enrere no es pot utilitzar per mercaderies. Llavors tenim una xarxa convencional que segueix el mateix traçat i després una altra doble via convencional que ens connecta amb tot el que és el litoral, amb València. La zona que diríem que està pitjor, m'havien explicat això, que té més mancances d'inversió, és la zona de Tarragona cap al sud, perquè només tenim una doble via amb Ibèric i això fa que ni el port de Tarragona ni tot el que hi ha per sota pugui transportar mercaderia cap a Europa. Llavors, els quatre grans projectes que més demanda tenen actualment o més necessitat d'inversió
són el Vandellós-Vilaseca, que és l'únic tram del corredor que és de via única, és un tram de 44 quilòmetres i que fa 10 anys que està en construcció. Llavors, bueno, és evident que això cal resoldre-ho. Després, de Vilaseca cap a Castellbisbal i la connexió amb el port de Tarragona en ample internacional, no només en l'ample, sinó en tots els estàndards d'interoperabilitat que hem dit. I després la connexió de la convencional que ve de Madrid també per mercaderies. Aquests serien els quatre projectes més prioritaris ara mateix. Bueno, i com ha dit el Simó, no només es tracta d'infraestructures, sinó que també cal treballar tot el que és l'explotació de la línia, tot el que seria la feina de la DIF, no? I que està molt relacionada amb la liberalització del sector ferroviari per mercaderies. El mercat està liberalitzat, però la pràctica no acaba de funcionar com a tal. Per exemple, a l'hora de gestionar els solcs, els espais ferroviaris, no hi ha uns criteris homogenis de tota Europa. I a més costa vendre solcs internacionals, de manera que si un operador vol fer un trajecte internacional, moltes vegades ha de trucar a la porta de cadascun dels estats perquè li donin. Tema d'operació, el que ha explicat el Simó de les locomotores, i bueno, tema de treball del mercat, de canvi de model de negoci dels operadors. Jo volia dir també que una de les coses més importants en el marc del corredor és el tram transfronterer. Aquí estem treballant molt, en aquest cas perquè Madrid inverteixi en la xarxa ibèrica, però si no ens resolen la línia Perpinyà-Montpellier, que és la que hi ha, el primer tram que tenim de França, estarem amb el mateix problema, perquè tenen només dues vies i es preveu que se saturin en breu. Llavors, és un projecte que França ha posposat i en principi havia de tenir-se pel 2030, però França ja ha dit que el posposa sense data. I bé, no sé, us explicaria també el tema de l'autopista ferroviària, però jo crec que és millor que parlem tots i en tot cas després anem parlant. No? Vinga. Molt bé, doncs gràcies Laia i Nela, sisplau. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies a la delegació d'alumnes de l'Escola de Camins per haver organitzat la jornada i els workshops. Crec que és un treball molt interessant el que feu, sobretot perquè jo quan vaig estar a la delegació de Camins em va tocar tot el tema de Bolonya i només vaig mirar que graus i coses més burocràtiques, i la veritat és que està molt bé que feu aquestes jornades. D'altra banda, també donar-vos les gràcies perquè és molt difícil veure a dos dones en una taula d'infraestructures. I per tant, si heu fet l'esforç, moltíssimes gràcies, sobretot en un espai tan poc feminitzat com són les infraestructures i l'Escola de Camins. De veritat, gràcies. Com ha dit el Francesc, jo treballo al Pla Estratègic Metropolità de Barcelona, soc enginyera tècnica d'obres públiques, per tant, com tots sabeu, un poc menys enginyera que els de Camins, que els m'acompanyen. No, era una broma. El Pla Estratègic Metropolità de Barcelona és un espai públic que treballa per al debat i s'intenta per al consens dels aspectes de futur de la regió metropolitana de Barcelona. És un poc difícil d'entendre, però ho estem intentant, almenys. Què fem? Nosaltres promovem la implicació institucional i ciutadana per assolir unes fites compartides. Si parlem de corredor mediterrani, la fita compartida seria el pas del corredor mediterrani per la regió metropolitana de Barcelona. Sobretot ara, per al seu pas sud. El traçat nord està molt ben definit, però el traçat sud, és a dir, com passem de les vies de Vilafranca fins a Barcelona, és un traçat que ningú s'ha atrevit a tocar encara. Hi ha com unes línies definides, unes bosses de línia, però la definició del projecte no està feta. Per tant, quan parlem de corredor mediterrani, de què parlem? Jo crec que cal que parlem un poc de tot, ja que això és una microinfraestructura que és un conjunt d'infraestructures. El corredor mediterrani no és la infraestructura ferroviària que va des dels Algesires fins a no sabem on, fins al nord d'Europa. El corredor mediterrani és un corredor i, per tant, és una suma d'infraestructures. Per tant, cal de parlar de viatgers i de mercaderies, de les infraestructures auxiliars com són els apartadors i les terminals de càrrega. Terminals de càrrega que ara quan han fet, no sé si ho sabeu, han acabat el tercer fil de Madrid a Castelló.
tots els apartadors que n'hi havia de càrregues els han carregat. Ja no existeixen. Per tant, aquell corredor, no sé, sense infraestructures auxiliars per a les mercaderies, com es podrà operar? És bastant difícil operar si no tens apartadors perquè les empreses puguin carregar les seues mercaderies. La veritat és que és bastant difícil, però bueno, se'n tornem-hi. Estacions, viatgers, estació de la Sagrera, 35 anys de retard d'obra. Jo no havia nascut quan van començar amb el tema de la Sagrera. Un problema. I a més tota la xarxa viària que l'acompanya, perquè sabem que l'última milla, no? L'última milla logística no la podem fer mai en tren, és molt difícil fer-la en tren. Si la fas en Barcelona, en grans ciutats que tenen xarxa viària de metro la pots fer, però és molt difícil fer-la en... Per tant, també hem de parlar de xarxa viària. I per el que deia la Laia, la Unió Europea te demanarà que el 2030 portes el 30% de les mercaderies per ferrocarril, sobretot perquè quan parlem de sobrecostos, que parlem el Simó, també hi ha uns sobrecostos que ningú planteja, que són els sobrecostos de congestió i de contaminació, que no paguen les empreses privades, sinó que acabem pagant nosaltres. Per tant, jo crec que aquests sobrecostos també, quan fem els balanços de... No? Les diagnosis aquelles que fan els economistes de cost-benefici, quan fan els anàlisis de cost-benefici, crec que els costs de benefici de tindre un aire més net i de poder viatjar sense congestió també estaria bé, perquè són els temps de viatge que guanyes, els temps de vida que acabes guanyant, si viatges sense congestió i sobretot si viatges en ferrocarril. Bueno, ara ja me centre. Vale? He fet el global del corredor mediterrani, o el que crec que per a mi hauria de ser el corredor mediterrani, i llavors me centro en el que us deia, en el traçat sud del corredor mediterrani a la seva entrada a la regió metropolitana. Vale? Torno a repetir, des de Vilafranca del Penedès fins a Barcelona. Us faig una mica de resum de totes les infraestructures que cal fer per a la solució òptima, que són les infraestructures que diu l'ATM en el seu pla director d'infraestructures i Ferment. Vaig, eh? Nus Mollet-Sants Aeroport, finalització estació de la Sagrada Meridiana, construcció de la nova línia Sants Aeroport del Prat, bucle de l'enllaç de l'alta velocitat Barcelona amb el Prat, ample internacional de les vies de rodalies de Barcelona, prioritàriament la R3, Hospitalet de Llobregat-Puigcerdà, el Nus Mollet-Rubí-Papiol, Port de Barcelona, finalització de l'enllaç A2 i B30. Això és, no sé si ho heu anat a l'A2, n'hi ha un pont sense acabar, que no porta enlloc, doncs allò és l'enllaç. Finalitzacions d'accessos ferroviaris a Port de Barcelona. Implantació del sistema RTMS en el tram Mollet-Castellbisbal, Cantunis i Morrot. Nou accés ferroviari al Port de Barcelona amb triple ample i segona via d'entrada. Nova terminal de càrrega a la llera del Llobregat del Port de Barcelona. Enllaç de la línia ferrocarril Adif a Castellbisbal d'ample internacional, doble ample fins a Manresa i mines de Súria i Sallent per poder traure la sal i portar-la fins al port. I fer-ho més àgil i poder interoperar. El Nus Rubí Castellbisbal Barmatorell, triangle ferroviari de la SEAT. Resoldre el triangle mitjançant mesures del PDI, que jo recorde n'hi han 6 mesures al PDI que resolen l'enllaç ferroviari. Cap d'elles s'ha portat a terme. El bypass Martorell amb túnel passant o viaducte, perquè és el que demana Martorell, és a dir, que Montcada no està soterrat, però demanem fer una nova infraestructura soterrada al seu pas per Martorell i l'enllaç de ferrocarrils amb Martorell. I tot això són accions o infraestructures que es necessiten per a resoldre el pas de mercaderies i de viatgers i per a tindre una bona operabilitat des de Vilafranca del Penedès fins al sud de Barcelona, fins a la porta sud de Barcelona, fins a Sants. Per no oblidar, si parlem de viatgers, de l'intercanviador o de la construcció de la nova estació de la Torrassa, que permet una operabilitat màxima a Sants, perquè sense aquell intercanviador, sense aquella estació de la Torrassa, Sants opera amb una via menys, per un tema de configuració de vies, simplement. Val. Pues totes aquestes infraestructures se suposa que en el macroprojecte són petites, però clar, no són petites, són grans obres d'enginyeria. I per tant crec que cal emmarcar-les i cal donar-li una solució a tot això, que no és solapem amb altres, perquè igual hi ha solucions mixtes, no? O hi ha preexistents que poden gestionar millor, que al final fan una solució, la solució més òptima i sobretot la solució més eficient, sobretot després de la bombolla immobiliària de les grans infraestructures de la qual venim. Crec que hem de ser molt conscients de que, no?
bé, com expliquem als ciutadans i ciutadanes que necessitem un corredor central, un corredor mediterrani, i el necessitem per a ser la regió d'Europa més avançada logísticament, i la necessitem per a que els productors puguin exportar les seves mercaderies, però també que ho farem de manera eficient, perquè crec que hi ha una opinió pública que diu que no, que és que ens hem gastat molts diners en infraestructures i que ja està bé de fer infraestructures. Jo crec que està bé que aprenguem a fer aquest corredor mediterrani de la manera més eficient possible i amb tots els estudis i alternatives possibles damunt de la taula, perquè amb totes les alternatives que tens, és quan, o sigui, juntant totes les alternatives i agafant el millor de cadascuna d'elles, i sobretot aprofitant i fent gestió de les infraestructures que ja tens, és quan arribes a l'òptim, no? És quan arribes al projecte òptim. Llavors és el millor i el més eficient, sobretot en termes econòmics i també socials. No ho sé. Per tant, jo crec que al final la construcció del corredor mediterrani no és un fi en si mateix. El fi és esdevindre això, que l'arc mediterrani sud tinga que l'Europa del sud tinga com a punt logístic l'arc mediterrani. I ja està. I aquest és el projecte, no fer un corredor mediterrani. Podem parlar de més coses. Vull dir, n'hi ha un projecte, per el que deia el Simón, n'hi ha un estudi sobre la competència del ferrocarril en Espanya, que és molt bo, amb totes les mancances que té Renfe sobre mercaderies, que la veritat és que està molt bé, és de FEDEA, el trobareu a la web de FEDEA, i està molt bé. Sobretot parla de Renfe Logística i de com tracta, no? Vull dir, Renfe, el seu principal producte són viatgers. Per tant, mercaderies no les tracta, les tracta bastant malament, perquè sempre dona prioritat als viatgers. Què passa? Que Renfe, després de la liberalització de Renfe, té un 82% del mercat de mercaderies a l'estat espanyol. Clar, no té massa de sentit, i de fet en el paper este se planteja si Renfe està liberalitzada o no i quin paper juga Renfe a Madrid, no? I els costos i les externalitats que tenen. I també parla un poc del cànon ferroviari d'Adif, que també és molt interessant. Quan parlem de sobrecostos, els cànons ferroviaris i perquè les infraestructures viàries no es paguen, però les infraestructures ferroviàries es paguen, les infraestructures ferroviàries no, al revés. Perdó. Bueno, no, ara hem decidit que a Catalunya es pagaran, però clar, vull dir, el 2019, no, però la primera autovia que cau no és a Catalunya, és la de Burgos. Sí. I si la de Burgos cau i no la fan de peatge ni m'apliquen a Eurovinyeta, jo vull veure qui és el guapo que explica que així no m'he pagat tot. Vull dir que a mi em sembla molt bé, eh? Jo estic molt d'acord, jo crec que qui fa un ús més intensiu de les carreteres les ha de pagar, i sobretot qui treu un benefici de les carreteres les ha de pagar, perquè els transportistes treuen un benefici de transportar coses. Però, no? Vull dir, igual hem de fer tots una sentada com a tècnics i dir, no, és que això està bé pagar per les infraestructures. Sí, gràcies, Nela. De fet, estem en un país que és molt difícil debatre sobre infraestructures, sobre peatges, sobre etcètera, etcètera. No? Que és, això és un altre tema col·lateral, diguem-ne. Mateu, sisplau. Gràcies. Sí, hola, bona tarda a tots. I a totes i a tots. Molt bé. Jo volia fer una aproximació una mica diferent del que s'ha fet fins ara. Jo ja l'any 2010 vaig escriure una monografia sobre el corredor mediterrani, que era part del llibre blanc de les infraestructures de l'Euram, que, bueno, si ho podreu trobar, penso que també està en anglès i tot. M'agradaria posar sobre la taula diguem-ne, com més que s'ha arribat aquí i què és el que està passant, que és una miqueta complicat, no? De fet, la idea aquesta de posar sobre la taula el corredor mediterrani va néixer en dos fronts diferents. Un era l'Euram, i que va estar, de fet, potenciat pels valencians, en concret per l'Institut d'Estudis d'Ignasi Villalonga de València, la gent vinculada al temps, etc., que van posar en marxa això, i són pels que van fer aquest llibre blanc de les infraestructures de l'euroregió de l'art mediterrani.
I per altra banda el lobby Ferrmed, ells mateixos diuen que són un lobby, que és que estaven potenciant una xarxa ferroviària de principi de l'art mediterrani, però que després l'han anat extenent a tota Europa i fins més enllà. O sigui, tenen idees molt curioses de fer una circumval·lació ferroviària al Mediterrani i coses d'aquestes. Això és interessant que ho entengueu, perquè què hi ha al darrere de tot això, no? Per altra banda, doncs ara hi ha tota una sèrie d'accions noves que volia comentar. El que jo volia explicar-vos és els aspectes polítics d'aquest tema. Per què neix l'Euroregió de l'Art Mediterrani? Essencialment és un concepte, jo diria, que polític, per no dir-ne països catalans, doncs anem a buscar un argument de caire social econòmic, que és l'Euroregió de l'Art Mediterrani, i demostrar que aquests països, el País Valencià, les Balears, Andorra, Catalunya Nord i Catalunya, doncs tenen unes vinculacions molt importants de caire econòmic, i que doncs, per fer això doncs, necessiten unes comunicacions potents, etc. Llavors ja, diguem-ne, el corredor mediterrani és el lligam infraestructural, si voleu, tècnic, per afavorir aquestes connexions que realment són molt importants, perquè en particular entre el País Valencià i Catalunya les relacions són molt fortes. No? Però veieu que aquí hi ha una vessant política, de manera que aquest corredor arribaria doncs, fins a Alacant, per dir-ho d'alguna manera, perquè aquesta vocació política va en aquesta línia. Per altra banda, hi ha el Ferrmed, que és aquest lobby que vol potenciar el ferrocarril. No he acabat d'entendre mai gaire bé, diguem-ne, darrere hi ha una persona que s'ha mogut molt i que se li ha de reconèixer que té un gran mèrit haver promogut aquest lobby, que està essencialment diguem-ne finançat per les grans empreses i per les administracions públiques, i que pretén desenvolupar doncs, una xarxa ferroviària interoperable, que vol dir amb continuïtat, i que vagi doncs, fins a Europa, preveient que el ferrocarril tindrà un gran desenvolupament al futur i que en definitiva no funciona el ferrocarril perquè les infraestructures actuals no són prou bones. Clar, és una gent que està parlant d'inversions de l'ordre de 40, si no m'equivoco, 45.000 milions d'euros a dintre de la península, només per inversions en ferrocarril. Imagineu-vos del que estem parlant, no? Diguem-ne, això s'ha anat movent curiosament, molt en paral·lel, a vegades van uns organitzen unes coses i se'n van a Brussel·les i tal, els de l'Euram, després venen els de Ferrmed i organitzen unes coses i se'n van també a Brussel·les i no sé on i tal, i si comenceu a mirar per l'internet acabareu una mica allò que no entendreu gaire res. Però per altra banda, el que sí és veritat és que aquests dos, anem a dir lobbies, el que han aconseguit és que finalment l'opinió pública i les administracions públiques doncs vagin seguint això. I un exemple clar és també doncs, l'agenda catalana pel corredor mediterrani. Us recomano efusivament que mireu el document que tenen allà, que és molt detallat sobre tot el que, per la part de Catalunya, i amb això doncs ha anat avançant. Darrerament hi ha hagut un altre diguem-ne moviment que ha vingut directament dels empresaris, no? I llavors ara això està molt sobretot potenciat al final pels valencians, que també molt curiosament, després de tenir una època que només miraven a Madrid, amb el canvi de govern ara de cop ja sembla que l'entesa amb els catalans ja funciona més bé i tal, llavors ells miren també de cara a Múrcia, Andalusia i tal, i llavors estan fent un lobby bastant potent per desenvolupar aquest corredor, sobretot en temes de ferroviaris també. Sí, la visió és Euram, Generalitat, afortunadament doncs hi ha una visió multimodal, és un gran corredor de comunicació, Ferrmed és un corredor ferroviari, i aquests empresaris es mouen una mica entre tot, però sobretot en el tema de ferrocarril. I per què es mouen en el tema de ferrocarril? És perquè, ja s'ha comentat aquí, el ferrocarril té un pes molt petit, aquí, sobretot en el trànsit internacional, i alguns diuen que és degut a la manca d'interoperabilitat que dificulta, que és real i que dificulta aquests passatges.
Però llavors, si ens fem la pregunta de el trànsit ferroviari, a qui beneficia, qui té interès en aquest trànsit ferroviari, i veiem doncs també les exportacions catalanes, veurem que essencialment els grans exportadors catalans, els que envien més coses cap amunt, són les químiques, una gran part a Tarragona o per aquí a també a l'àrea metropolitana de Barcelona, la indústria automobilística, i després en tercer lloc ja venen els temes ja més, diguem-ne, de productes agroalimentaris, etc., que aquests tenen unes dificultats ja molt més grans per adaptar-se al ferrocarril. Llavors, en definitiva, els interessos, si mirem aquest corredor mediterrani ferroviari, en qui interessa de veritat? Quan anem a mirar amb detallet, veiem que doncs, la Ford, el Musafes, un dels que premen, la SEAT, la BASF, la Bayer, la CILSA, no sé què, les grans empreses, aquestes que en definitiva tenen apartadors a dintre de les seves instal·lacions i que voldrien connectar directament els seus trens, i envien força trens d'aquí cap allà, cap a les seves fàbriques o plantes o el que sigui de la resta d'Europa, amb unes distàncies llargues. En aquí sí que el ferrocarril és competitiu. Si tu pots enviar trens d'una certa longitud a grans distàncies i de planta a planta, això amb una fiabilitat, com dèiem aquí, això és difícil de competir per la carretera. Ara bé, la resta d'activitats de transport i tal que generen a Catalunya o al País Valencià fins i tot, i després podem parlar una mica de Múrcia, Almeria, que són allà sobretot bé productes agrícoles i diguem-ne relacionats amb aquest sector, és molt més difícil de passar el ferrocarril. I per què? Doncs essencialment perquè, clar, potser no us ho imagineu això, però hi ha camions, molts camions, que surten de València i no saben on van. Van a Europa, al centre d'Europa. I aquestes taronges, aquests productes i tal, s'estan venent mentre circulen. I en un moment determinat diuen, home, a Londres avui les taronges es venen 20 cèntims al quilo més cares que a Frankfurt, i l'envien cap a Londres o cap a Frankfurt i tal. Tota aquesta flexibilitat que, per sort o per desgràcia, cada vegada serà més important, jo diria, doncs, bueno, dificulta molt la competitivitat del ferrocarril. Per altra banda, hi ha tot una gestió logística que a poc es va desenvolupant, amb uns canvis brutals amb el tema de les compres, sobretot per internet, no? I logístics, etc., que si acaba passant en els grans operadors, els Amazon, etc., i els grans venedors, i els grans operadors, les grans empreses, el FedEx, el DHL, tota aquesta colla de grans operadors, és possible que arribin a consolidar càrregues i que eventualment, al final, les envien per ferrocarril. Jo ho veig realment difícil. Realment difícil. I per què ho veig difícil? Doncs sobretot perquè estem parlant d'una tecnologia del segle XVIII. Estem parlant d'una tecnologia que té un grau de llibertat i que, clar, qualsevol problema bloqueja el pas, no? Bloqueja la via. Que, a més, com que ha anat creixent a base de que a cada país ha anat establint les seves normes, aquesta que en dèiem, aquesta interoperabilitat, és molt difícil d'aconseguir. I a la pràctica, jo vaig estar al naixement d'això de l'ERTMS, d'aquest sistema europeu de senyalització. Bueno, jo he passat 21 anys al Banc Europeu d'Inversions i la setmana passada estava a Brussel·les encara treballant per la Connecting Europe Facility aquesta. No? Però doncs, durant, diguem-ne que el tema europeu s'ha vengut com i les ajudes i tal i les previsions que deies tu del llibre blanc
s'han vengut com que el ferrocarril és la gran solució del futur. El 2030, el 30% de les mercaderies, el 2050, la meitat aniran per ferrocarril. Això és com si diguéssim, per mi, la meva interpretació, sobretot en mercaderies, estem deixant l'alta velocitat a part, una altra cosa, però sobretot per mercaderies, com si diguéssim que ara estem desenvolupant unes màquines d'escriure fantàstiques, no? I que ja no caldrà els processadors de textos dels ordinadors. Perquè tenim una tecnologia amb moltes dificultats que hem, exacte, que hem anat generant a base d'anys i que per resoldre-les a la pràctica és dificilíssim. I aquesta és la situació que estem. Per tant, bueno, jo aquí volia simplement ara acabar el meu discurs ensenyant-vos aquest mapa que tenim aquí i que veiéssiu com també diguem, aquesta part política que us deia al principi es veu des de Madrid. No? Com sabeu, Madrid ha estat fent una política de recentralització a través de l'AVE, etc. I tal. En el seu moment van plantejar dos corredors prioritaris, que eren el corredor Madrid-Lió, Barcelona-Lió, i el corredor Atlàntic Madrid, País Basc per l'Atlàntic. Aquests eren projectes prioritaris i a més hi van incorporar allà un corredor central amb una fletxa molt grossa, si voleu després us explico les anècdotes, que era que volien fer un túnel pel mig dels Pirineus, que com podeu veure allà no va enlloc, ja ho s'ha comentat aquí i tal. Això doncs ha quedat una mica apartat de moment, afortunadament, encara que l'altre dia una persona bastant important, allò que sense saber que estava jo, diu, lo que pasa que con esta tontería de los catalanes habrá que ir pensando otra vez en el corredor central. O sigui, la mentalitat que hi ha és al·lucinant. No? Llavors, doncs, la història del desenvolupament d'aquests corredors és que en un moment determinat aquesta xarxa bàsica que hi havia per Europa es va voler donar o modificar posant corredors prioritaris i el ministre Blanco va venir aquí a Barcelona en el seu moment a presentar-nos el corredor mediterrani i era un corredor que passava pel Mediterrani, efectivament anava fins a Sevilla i fins i tot fins a Huelva, si no recordo malament, però era un corredor mediterrani. Després, quan van anar a Brussel·les a discutir-ho allà amb els ministres i tal, curiosament va aparèixer aquest tram central que, en definitiva, el que pretén, clar, els corredors hay que hacerlos por el principio, ¿no? El principio on és? Pues Algeciras-Bobadilla, ¿no? I què és Algeciras-Bobadilla? És la connexió d'Algeciras amb Madrid, essencialment. O sigui, el que pretenen, en definitiva, és que, i després podem parlar, si voleu, de tot el tema dels fronts portuaris, el que pretenen és que Algeciras es converteixi, de fet, en el gran port de Madrid, amb el consegüent perill gran, sobretot per València, no tant per Barcelona, sinó per València. Llavors, en definitiva, afablir aquest front portuari de l'Euram, de l'Euroregió del Mediterrani, que és el que ha de, efectivament, ser aquesta porta sud, aquesta porta logística sud, en el que molts trànsits doncs, que venen d'Orient podrien entrar per anar cap al centre d'Europa, que en aquests moments donen tota la volta per Gibraltar i van als ports del nord. Bueno, de moment, deixem aquí. Moltes gràcies. En tot cas, respecte al que comentaves dels productors o els fabricants a nivell regional d'aquí que podrien estar més interessats, no? els constructors de cotxes i tot plegat, tenim després el trànsit afegit d'això que deies dels ports, no? Vull dir, han vingut els xinesos a invertir aquí, no? I el que esperen és una mica... també... un extern, però també dels provocadors. No sé, d'entrada, si entre vosaltres teniu alguna cosa a dir-vos, a ampliar o a... Només un parell de coses. Això que dèiem, si el problema és la interoperabilitat, sí, el problema és la interoperabilitat sempre i quan estiguem parlant de tràfics internacionals. La gran part de transport ferroviari, pel que jo tinc entès a la península Ibèrica, és nacional i aquí també hi ha molt camp per córrer, no? Llavors, jo crec que bàsicament un dels principals problemes que també té el transport ferroviari, més enllà de la interoperabilitat, que al final, com bé has dit, són problemes que a nivell d'enginyeria són fàcils de resoldre, sí, bueno, o fins i tot no tant de caix, no? Vull dir, ens estem plantejant un tercer fil quan potser si fiquéssim ample UIC directament ens sortiria pràcticament gratuït.
Sí. Però al final hi ha molts, aquí tens la gent de les infraestructures, tens els operadors ferroviaris que no volen canviar les seves màquines, no es volen modernitzar, i tens després un sector això que no està liberalitzat, que al final Renfe i Adif segueixen sent la mateixa cosa, que a Renfe no li interessen les mercaderies, i sobretot a nivell de sector, crec jo també, no es pensa en el ferrocarril com una part d'una cadena multimodal. Val? Jo, justament, amb el Simó treballava en una cosa que es diu el Comitè de Serveis Multimodals, que el que pretén és promoure que pugi mercaderia al tren, i arrel de la feina que hem fet aquí ha sorgit un servei setmanal, en aquest cas, de transport de carn congelada des de Girona fins a Suècia. L'operador que porta aquesta carn ens deia: jo realment el que he fet ha sigut agafar parts de la meva cadena i canviar la carretera pel ferrocarril. I estic oferint exactament el mateix preu, però carrego més. Llavors, en els clients, en el cas de carn congelada, el que els interessa és transportar més quantitat, doncs els hi surt millor. Em explicava un altre cas d'una naviliera, que directament, no sé quina és exactament, però que arriba per Algeciras i puja en ample ibèric fins al País Basc i allà torna a carregar el vaixell i se'n va cap a Suècia. Vull dir, a la pràctica el que està passant és que els operadors no ferroviaris, potser que s'estan sabent modernitzar i estan sabent incorporar el ferrocarril en la part de la cadena en la que és eficient, com bé dius, evidentment no serveix mai com una solució porta a porta, aquests són els que estan realment portant càrrega al ferrocarril. No? Llavors, jo crec que potser hem de canviar una mica la mentalitat en aquest sentit i pensar més, bueno, això, en temes de liberalització del sector i de cadenes multimodals, sobretot, no? de renovació dels operadors. Més això. El tema del ferrocarril de multimodalitat. També n'hi ha una altra cosa, que mentre estem intentant fer un corredor mediterrani i porten el 30% de les mercaderies al ferrocarril, estem desdoblant l'AP7. O sigui, l'AP7 és una autovia de gran capacitat de pagament, però al costat està programada i està dins dels plans de la Generalitat el desdoblament d'aquesta via, que és fer l'autovia A7, que ja està fet en el seu tram València, quasi, o sigui, València... Torreblanca, i que falta tot el tram de les Terres de l'Ebre fins a Tarragona. A Tarragona també hi ha un desdoblament d'aquella via. Que el ferrocarril no funciona perquè no té infraestructura, està clar. Que el servei viari funciona massa perquè té molta infraestructura, també. Que el servei viari contamina més, és menys eficient energèticament i té més externalitats que el ferroviari, també és veritat. Per tant, jo crec que entre tots hauríem d'intentar fer aquest canvi. I crec que està bé que comencem a dir que les mercaderies no han d'anar gratis per els sistemes viaris, quan sobretot estan col·lapsats sistemes viaris que funcionen perfectament i que funcionen a nivell a nivell intercomarcal, com és el cas de la Nacional 340 en el seu tram des de Tarragona, no, des de Baix de Tarragona, que és quan s'acaba l'autovia, fins a Castelló. Fins a Torreblanca, que és quan comença l'altra autovia. Allí n'hi ha un compte d'ampolla on, a més, estan havent molts morts dels quals ningú s'està fent càrrec. Tot això per no pagar, perquè les mercaderies no paguen el tram de carretera que els hi correspon. És a dir, perquè no utilitzen les carreteres que haurien d'utilitzar, que són les d'alta capacitat. Perquè tots sabem que les mercaderies no poden anar per vies intercomarcal, a no ser que siguin de distribució urbana de mercaderies o de remilla. Ens està costant morts, tot això. I que, sí, vull dir, el tram de la Nacional 2, que era el de més mortalitat quan es va suprimir el trànsit de mercaderies, va baixar, crec que és un 85% de sinistralitat. Per tant, que tot això no ho vegem, com, vull dir, crec que és un greuge. També és una altra cosa, és que si estem parlant de que la intermodalitat ha d'estar bé i que s'ha de poder gestionar bé tots els fluxos, tant de mercaderies com de viatgers, i tots sabem que quan tenim només un fil o només una via tindrem un problema,
jo crec que amb les prioritzacions que ha fet la Generalitat, per exemple, només deixant un fil a la línia Barcelona, o de fet Tarragona-València, no crec que siga una bona política deixar només un fil en ampli internacional, perquè tots sabem com funciona la R3 i quins problemes estem tenint. No? M'estic equivocant, Laia? Ah, pues és el que tinc penjant a la web. Bueno, estem antic... és igual. Vale, és igual, doncs pues no. Bueno, no ho sé, ho estava traient d'això. De totes maneres és això, continuo dient el tema de que hem de pensar en gestionar. No, tot és gestionable. Si les carreteres són gestionables i poden ser smart quan és la cosa més volàtil del món, els ferrocarrils més. I les taronges es portaven en ferrocarrils fins l'any 70. Totes les taronges que hi siguin del País Valencià, ho dic però jo soc valenciana, totes les taronges que hi siguin del País Valencià des dels anys 40, des del 45 fins al 70 i algo, hi siguin en ferrocarrils. I és per això deia que els apartaderos de càrrega se'ls havien carregat ara i els han desfet quan la construcció del tercer fil. Totes aquestes coses són les que hem d'anar pensant. Jo no crec que no siga, jo crec que sí que el ferrocarril és el transport del futur. Amb això sí que no estic d'acord, que sigui el transport del futur. A l'època en què efectivament Transfesa transportava totes les, o una gran part de les taronges valencianes al centre d'Europa, era l'època en què Transfesa era empreses de la petrolera de Franco, etc. Vull dir, no es pot comparar aquella època amb l'època actual, on els mercats estan completament oberts i els se serveixen directament en els llocs determinats i tal. El problema que deia, avui en dia s'exigeix una flexibilitat que en aquella època no es feia. Efectivament, hi ha molt producte que es podria transportar per ferrocarril, i el problema és el que comentava la Laia, no? Que és, actualment és un problema, sobretot, hi ha un problema tecnològic, jo crec, ja dic, cada dia quan m'entero alguna cosa del ferrocarril és sempre negativa, sempre, perquè hi ha més dificultats, aquest és un problema, o sigui, per això dic que la tecnologia és dolenta, però sobretot és un problema de mentalitat i de gestió, no? I està tot completament condicionat per tot arreu, i aquest discurs que s'està fent, també del medi ambient, que em deies tu i tal, i de que les mercaderies no paguen la carretera, cosa que no és veritat, perquè estan pagant uns impostos sobre el carburant molt importants, i a part dels peatges, etc. No ho paguen tot, poder, però en paguen una bona part. El tema, essencialment, és un tema de que no donen el servei, el que t'estan dient ara tu, que no donen el servei que s'espera avui en dia d'una operació de transports, una operació logística. I de cara al futur, per altra banda, el tema ambiental, que tu deies que no es considera, això no és veritat, jo estic analitzant cada dia, això, anàlisis cost-benefici, i en tots aquestes anàlisis s'incorporen tots aquests impactes ambientals, etc. i tal, o sigui que això és una cosa que es fa servir, que es valoraran més bé o més malament, això és un altre tema. De contaminació, però de temps de viatge no, per exemple. De morts en carretera tampoc. Sí, no. sí, tot això s'incorpora sempre, en totes les anàlisis s'incorpora els riscos que té un sistema comparat amb un altre i tal. Diguem-ne que, en tot cas, jo que he fet molts estudis d'aquest tipus, no? Doncs realment el percentatge, jo no dic que estigui ben fet, però seguint els criteris que marquen les orientacions comunitàries, que sobretot donen molt de pes al temps de viatge, doncs tots aquests beneficis ambientals representen sempre una part molt petita dels beneficis. En tot cas, no, el que volia posar sobre la taula és que quan parlem de futur, estem parlant d'un context molt diferent, tecnològicament molt diferent de l'actual. Si us imagineu per un moment que el transport de mercaderies del futur es farà amb camions elèctrics, que tindran el millor càrrega per inducció per les pròpies autopistes, sense conductor, aniran els camions un darrere l'altre i tal, que entraran i sortiran en el moment allà on els hi pertoqui, i aniran sols o aniran amb un xòfer que només es dedicarà a treure'ls de l'autopista i tal. I això ho tenim, la tecnologia existeix i pràcticament tot això està a l'abast. Tots aquests càlculs que hi ha, es van complicant i és molt difícil de preveure. Jo crec que el futur està amb això, amb l'aplicació de la tecnologia en els sistemes més flexibles. Avui estem parlant
que espanta una mica, no? Però el transport ja es fa amb drons, no? De dir, no, és que les mercaderies, Amazon està distribuint les mercaderies amb drons, no? Llavors, clar, imaginar que, aviam, que el sistema del futur és el ferrocarril, que és diguem-ne molt endarrere de tot això, a mi, francament, es pot millorar. Jo estic convençut, jo sóc partidari de, com deies tu, de portar el ferrocarril als grans ports, no el que s'està fent ara, de portar ferrocarril a tots els ports, perquè no hi ha si no hi ha trànsit, no es pot donar el servei que volen els clients, no? En definitiva, llavors no servirà per res, eh? Però pels grans ports, evidentment el ferrocarril té un gran potencial, per exemple, si volem que Barcelona sigui una gran porta d'entrada del sud per comunicar cap al centre d'Europa, lògicament el ferrocarril és una opció important, no?, per reduir costos, eh? Però el futur passa per les noves tecnologies, i que seran menys perilloses, menys contaminants, i no veig que aquesta justificació que s'ha fet servir sistemàticament fins ara per defensar el ferrocarril tingui validesa de cara al futur, eh? Jo crec que estem tots molt influïts, perquè de petit jugàvem amb trens elèctrics, eh? I després perquè veiem els camions, quan anem per l'autopista veiem els camions i ens molesten, i ai, que se'n vagin i tal, no? Però bueno, la realitat del mercat és una altra, i bueno, ho hem d'entendre, i no podem fer que vagin en el ferrocarril. Bueno, ho han fet els suïssos, però bueno, anem a mirar el que han aconseguit, no? Que passin per França, que passin per... han perjudicat molt les exportacions italianes. Bueno, hi ha moltes coses que al darrere d'aquestes accions punitives també hi ha tota una problemàtica de l'economia, no?, que s'ha d'observar, eh? No, ja no, està bé, ja que entreu en el debat. Si de cas, mirem a veure si per part vostra teniu alguna consideració a fer. Endavant. Però ho devia veu. Jo crec que els beneficiaris no seran uns pocs, o sigui, bueno, el Mateu és molt més especialista en això, però totes les infraestructures, abans de ficar-hi diners, abans d'invertir-hi, s'ha de fer prèviament un cost-benefici. I un cost-benefici inclou tots els beneficis per la societat. Llavors, has de comptabilitzar, es monetitzen tots els beneficis, inclosos els mediambientals, els de seguretat, tots, i els costos, i s'arriba a la conclusió de si aquest projecte és beneficiari o no per la societat. Que hi ha hagut molts projectes, per exemple, de línies d'alta velocitat que s'han finançat igualment perquè políticament interessava que l'alta velocitat arribés a certes ciutats, i que segurament no hi havia aquest cost-benefici fet, i si s'hagués fet hagués sigut negatiu, sí. Però en principi la tendència és, i almenys és el que s'intenta, tot i que els projectes del corredor mediterrani no són competència de la Generalitat, són competència de l'Estat, és a fer aquests anàlisis cost-benefici. I jo crec que tant si ets més partidari del ferrocarril com si ets més partidari de la carretera, que jo crec que no hauria de ser així, que realment hauríem de pensar sempre amb aquesta mentalitat multimodal, qualsevol projecte d'inversió en infraestructures actualment ha de passar un cost-benefici i amb una rendibilitat socioeconòmica alta. Si no, és que realment, si realment només beneficia a una part de la població, jo crec que tens raó, i és aquesta part de la població que l'ha de pagar, no? Perdó, diguem-ne, les grans empreses, SEAT, per dir-te alguna cosa, no? Totes aquestes estan, clar, volen que els hi facin el
l'Ample, el Tercer Fil, no sé què, la Ford, el Musafes, tot aquest, tots volen això, tots estan fent lobby per això, però no hi ha cap empresa d'aquestes que es comprometi a pagar o a comprometi a portar un trànsit determinat sobre això. I fan bé perquè no els estan garantint un servei, no? Jo, de fet, seria interessant que, per exemple, ara s'ha anomenat un coordinador pel corredor mediterrani, no? Que és que l'ha anomenat Madrid, un col·lega nostre, Juan Barrios. Estaria bé que aquest comencés a preparar aquest tipus de discussions, no? Diu, ah, molt bé, vosaltres voleu fer això i tal, d'acord, no cal que poseu més diners, ara diners, però us comprometeu a un mínim de trànsit sempre i quan es donin aquestes condicions. Ja amb això n'hi hauria bastant. Però el que estem veient és que essencialment les empreses volen que invertim tots, per ells anar millor, que siguin més competitius. No dic que estigui malament, perquè és una manera de mantenir les empreses aquí i tenim altres beneficis per altres bandes. No? Llavors, però diguem-ne, a mi el que m'agradaria és que les coses fossin clares i diguem-ne, i que tinguéssim clar qui es beneficia, qui paga, etc. Tot això. Per cert, jo aquí doncs, volia comentar el que has dit tu. Un problema greu que tenim en tot el sector és que hi ha unes distorsions extraordinàries en tot arreu, no? I evidentment el tema del peatge és un element clau, no? Resulta per fer servir una autopista paguem i per fer servir l'autovia del costat no paguem i tal. Això és un tema que estem discutint precisament ara bastant a fons amb la Generalitat perquè ja s'estan acabant les concessions, hem de veure què passa i tal. I és clar, la lògica, si hi hagués una mica de lògica de mercat, hi hauria d'haver-hi un sistema de peatges o un sistema de pagament per les infraestructures que fos coherent i que tingués una racionalitat econòmica al darrere, i això no existeix. Llavors, en aquest context que hi ha dintre de les pròpies carreteres no funciona, quan mirem carreteres i ferrocarril encara està més distorsionat, no? I ens trobem, és una mica la situació que, diguem-ne, una mica difícil que tenim i ens hem de moure. Hola. Respondi. Bueno, jo crec que el corredor mediterrani al final és la via Augusta i és l'única manera que tenim la gent que viu a l'estat part del Mediterrani de moure-nos. Vull dir, si tu tingueres la via feta i tingueres, no sé si ho sabeu, però a la part aquella que toca més a Eivissa no hi ha línia ferroviària. Vale? Això és un dels caps més importants per a la gent que viu a les comarques centrals del País Valencià. I també és un canvi important, per exemple, per a la gent que viu a Eivissa, perquè anar de Denia a Eivissa te costa en barco aproximadament 30 minuts. Si tu tingueres la línia ferroviària des de València, o sigui, des de València fins a Denia, l'alta velocitat te costaria 30 minuts, en una hora i mitja te plantaries a Eivissa. I no tindries que gastar una cosa que és un avió, que crema querosè, series molt més sostenible, per exemple. Vull dir, que hi ha molts de... O sigui, que no és només per a les mercaderies. També és veritat que el transport de mercaderies suposa un important... Vull dir, suposa poder vendre els teus productes a Europa. I això és molt important per a l'economia mediterrània. I sobretot també per a que vinguin turistes, que també vivim d'això. Sap greu dir-ho, però és així, perquè nosaltres som tècnics, jo no he de dir a què s'ha de dedicar l'arc mediterrani. El que sí que he de posar és totes les eines necessàries, el més eficient possible, per a que l'economia es pugui desenvolupar, sempre amb els criteris que diu el Mateu, on hi ha demanda. Si no hi ha demanda, no cal fer-la. Per lo del tema dels costos-benefici, bueno, jo tinc un problema amb els costos-benefici, sobretot del transport i de la mobilitat, perquè sempre han dit el que vol que diga el que està fent l'infraestructura, sobretot a l'estat espanyol. Ens passa, vull dir, ara hem vist el tramvia. En el tramvia n'hi ha no sé quants costos-benefici, cadascú diu una cosa. Al final no és si és eficient o no en matèria econòmica. Al final és, tu tens una xarxa incompleta, les xarxes només funcionen si són una xarxa. Si són incomplertes, no funcionen. Per tant, n'hi ha una xarxa que s'ha d'acabar. Per què? Perquè la despesa que ja has fet te compensa la despesa que faràs ara. Per tant, vull dir, els costs-beneficis estan molt bé, però crec que ho hem de deixar un poc de banda, sobretot perquè el Pla Director d'Infraestructures de la Regió Metropolitana de Barcelona, de l'ATM, n'hi ha inversions amb bans negatius.
i estan allà posades. Vull dir que està molt bé el dels cost-benefici, però jo crec que hem de fer una anàlisi cost-benefici i una anàlisi social de les infraestructures que anem a fer i per a qui hem de servir. Perquè si hem de servir per a la Ford d'Almussafes i per a la gent d'Eivissa, també. Si han de servir només de la Ford d'Almussafes, home, doncs que s'ho pague la Ford d'Almussafes, que ja va vindre a València amb una reducció d'impostos bastant gran. I tampoc, vull dir, està bé, però vull dir, no és això. Ja està. Jo crec que el cost-benefici sempre estem jugant amb dues dimensions diferents que al final han de caçar. El cost-benefici públic és molt diferent que el cost-benefici privat, però clar, al final són absolutament dependents. És a dir, quan tu fas el cost-benefici d'una infraestructura, sí que has de tenir en compte moltes més coses que la pura rendibilitat econòmica, que serà el tema, tot el tema social, què ha passat amb els temes aeroportuaris, què ha passat amb, o senzillament amb un bicing, que tampoc el tema de bicicleta tampoc el pot fer servir tothom, però tu estàs apostant per una línia diferent o una línia estratègica ideològica i a part un tema cost-benefici que l'afegeixes molt més ampli. I jo crec que el problema d'aquests cost-beneficis, que poden donar el que vulguis, perquè tens molts paràmetres. El túnel de TP Ferro era beneficiós i estava tot basat en bàsicament en el trànsit de mercaderies. El que passa és que després tu suposes que un privat el farà servir i després el privat, i con todos los respetos, al medi ambient li importa un bledo. Excepte algunes empreses com IKEA, com tal, que per a ells és un segell el fer els temes de consum de CO2, la majoria, si els números no li surten, no te'l faran servir. I llavors, caçar aquestes dues coses, quan tot, perquè al final, l'ús de la infraestructura et depèn de la seva gerència per donar aquest servei, aquesta fiabilitat, això és molt difícil de preveure. Jo crec, veritablement, crec que el ferrocarril, tinc els meus dubtes que sigui el transport del futur, com diuen, perquè hi ha moltes més coses que estan per damunt i que el ferrocarril no fa. Però també crec que és el mitjà més sostenible i crec que si es vol apostar per energies alternatives i tal, és una aposta que s'ha de fer. Ara, que tu dius, jo inverteixo 1.000 milions, doncs potser no cal, potser cal que comencis invertint 100 en aquesta infraestructura i 10 en gestió i màquines perquè tot comenci i comencis a tenir retorns que no fer, com ara hem fet, que la planificació era un plànol i es feia tot de cop. Potser començaria que aquests costos-beneficis també tinguessin un pla d'etapes que pogués jugar més en com vingués. Però, per desgràcia, el desenvolupament fort econòmic et depèn d'una BASF, d'una SEAT, de que no marxi la BASF, de que no marxi la SEAT, de que no marxi la Ford, i, per tant, també se'ls ha de tenir, han de tenir veu, almenys. Una altra cosa és que tinguin vot. Una dada només, perquè veieu com prioritzem. El 2013, sabeu que s'acaba d'inaugurar el tram d'alta velocitat Madrid-Castelló? Vale? El 2013, la variació del nombre de viatgers origen-destinació Madrid de la província de Castelló va ser del menys 5%, és a dir, va baixar un 5%. La variació del nombre de viatgers amb origen o destinació Barcelona va ser del més 10%. Vull dir, si prioritzem d'aquesta manera, evidentment, al final, tot deixa malament. Entre Castelló i Madrid va baixar un 5%. Baixar. Vale? Entre Barcelona i Castelló va pujar un 10%. El 2013 estava la mateixa infraestructura que n'hi ha ara. Vull dir, el que no és possible és que se prioritze un corredor que perd viatgers front un corredor que en guanya. Això, com ja he intentat explicar, és fruit d'una determinada política, no? Vull dir que
Quan el Ministeri parla de les inversions que s'han fet en el corredor mediterrani, inclou el Madrid-València, ja ho sabeu, no? O sigui, bé, ja està tot. Això, o sigui, el que sí que us puc recomanar és que, i això és molt important com a lliçó, anem a dir, no? que molt en compte amb les coses que surten en els mitjans de comunicació i la manera que es presenten les coses, perquè si no es veu una mica el que hi ha al darrere, això estem cada dia més, jo diria, contràriament a la famosa transparència i no sé què, cada vegada estem amb informacions més manipulades per interessos bastant, interessos particulars. Jo volia trencar una llança a favor, com que sóc el que aquí en aquesta casa, a part de l'Albert Garola, també, que en dono una mica, però que dono els cursos d'anàlisi cost-benefici i d'avaluació de projectes, i que, precisament, aquests dies, ja que ja em permeteu, no?, aquests dies he estat a Brussel·les, precisament, com a expert de la Comissió Europea per veure els projectes que presenten en l'Agència d'Infraestructures perquè els donin subvencions. I un dels requeriments que tenen, en principi no és ben bé obligatori, però el tenen molt considerat, és que facin una anàlisi cost-benefici, i això és un element important a l'hora de decidir si se'ls donen diners o no en aquests projectes. La veritat és que amb això dono la raó, no sé qui ho ha dit aquí, que es fan bastant malament. Ara, de que puguin sortir qualsevol cosa, no. Si es fan bé, surten coses raonables. Llavors, aquestes coses raonables vol dir que al final, la meva feina que feia, de fet, en el Banc Europeu d'Inversions, al final tu veus si aquest projecte val la pena o no. I això, diguem-ne, home, hi ha uns que està clar que són bons, uns que està clar que són dolents, ja és molt. Després, al mig, sempre pots discutir, pots millorar les coses, etc. Si mireu les inversions que s'han fet en infraestructures a Espanya aquests darrers anys, la veritat és que fan bastanta pena des d'aquest punt de vista. Són, sobretot, línies aquestes d'alta velocitat que no porten gent, algunes que no s'han arribat ni a acabar. No sé si algú de vosaltres coneix, ha sentit a parlar de l'AVE Astúries, la zona. Allà estan fent encara, des de fa 10-12 anys, no sé, estan fent 78 quilòmetres de túnel. Poca broma, Però, clar, per desgràcia, entre que resulta que han buidat els aqüífers de dalt de les muntanyes i no sé què i tal, tot allò, o sigui, tots aquests mil de milions que s'han posat en allà, de moment no serveixen per res, no? Hi ha moltes inversions d'aquestes que si realment sortissin a la llum ens posarien els pèls de punta, Bueno, jo crec que tots estem d'acord amb el que estem dient, però que, torno un cop més, no és qüestió de ferrocarril o carretera. O sigui, TP Ferro ha entrat en concurs de creditors, però les radials de Madrid també se n'han anat, no? També ha entrat en bancarrota. Llavors, no és qüestió del mode, sinó que és una qüestió molt més de, jo crec, de dues coses. Un, ens creiem o no ens creiem a Europa? Realment creiem en una xarxa transeuropea o cada país blinda el seu sistema i la Renfe no vol que entri la SNCF i la SNCF no vol que entri la Renfe, que això és el que passa a la pràctica. Si en el transport viari i segueix havent un monopoli públic, potser tampoc seria tan eficient com és ara, no? I una mica també treballa el CEDMO. Algèria, que segueixen amb monopoli de transportistes per carretera, també tenen molts problemes, no? I l'altre tema del cost-benefici. El problema no és el cost-benefici, és la metodologia, no? Si potser ens acostuméssim, jo sí que crec que la transparència i la participació en aquest sentit són molt importants. Si tots consensuéssim una metodologia que ens sembla justa per fer un cost-benefici, independentment del projecte al que l'hem d'explicar després, perquè evidentment si jo puc tocar la metodologia quan l'estic aplicant en el projecte que vull que surti, doncs clar, faig de més i de menys perquè surti, no? Si realment des d'Europa, per exemple, es marquessin els criteris, que crec que s'està fent, de què s'ha de tenir en compte, quins costos unitaris s'han de prendre, etc., doncs, ja seria
un pas molt més enllà i després cadascú l'aplicaria. I després el tema de la responsabilitat que exigim als ciutadans i dels anàlisis ex post. O sigui, estem parlant sempre d'anàlisis cost-benefici previs a les inversions, però un cop s'ha fet la inversió, ningú més se n'en recorda de qui ha pres la decisió d'invertir aquí o invertir allà, no? I a la cultura ni catalana ni espanyola ja actualment no està incorporat a l'anàlisi ex post, no? i de responsabilitats. Bé, d'això. Obligatori a partir del 2018. A veure, això... això que estàs dient jo crec que no és del tot correcte. El que passa és que dintre de les peticions de demandes per finançar projectes, hi ha una sèrie de criteris en els quals hi ha uns percentatges d'ajudes superiors per les seccions transfrontereres, perquè normalment el que veiem, observem a tot arreu, és que els trànsits normalment es redueixen a la que arriben a les fronteres i després tornen, o sigui, fan com una espècie d'embut a les fronteres, perquè el trànsit internacional normalment és sempre inferior al que hi ha internament. Llavors, com que aquests trànsits són inferiors i el que estem intentant potenciar des d'Europa és aquesta continuïtat d'aquest mercat únic, aquesta, que no hi hagi, que aquestes fronteres desapareixin d'alguna manera, doncs hi ha una voluntat política d'afavorir més aquestes seccions que tenen doncs unes en principi una demanda inferior, una rendibilitat, a més solen coincidir amb accidents geogràfics, muntanyes, rius i tal, per tant són més costoses, menys demanda, les rendibilitats són més baixes, no? Però aquí, que és una de les qüestions complexes que hi ha amb tota l'anàlisi cost-benefici, és com incorporar aquests elements que no, normalment no entren dins de la metodologia, eh? Per exemple, això que em deia, no? la cohesió interna, el desenvolupament del mercat interior, aquest tipus de, que en diem externalitats, que aquestes no les sabem mesurar bé. Per tant, jo, no és una, diguem-ne, no hauria de ser un element fonamental el tenir uns nivells de rendibilitat alts en l'anàlisi cost-benefici per tots els projectes. Amb això estem d'acord, eh? Ara bé, la metodologia sí que s'hauria d'aplicar, és la mateixa, i després explicar una mica fins a on aquest projecte, home, si realment és un desastre, encara que sigui una secció transfronterera, no s'ha de fer, no? O s'ha de buscar una solució més barata o buscar alguna altra cosa, no? El que passa és que falta molta reflexió en tot això, falta molta reflexió i per desgràcia, doncs veiem que s'estan prenent, diguem-ne, molta gent, això que no sé, algú ha comentat, diu, no, escolta, ja hem de pres la decisió, fes-me una anàlisi cost-benefici que ho justifiqui, no? Llavors, i això estic amb el que deia la Laia, d'alguna manera, que un dels reptes que tenim de futur és demanar responsabilitats, eh? Jo, quan veus un projecte que no ha funcionat, escolta, algú ha dit, primer, ha pres aquella decisió, no? I si és el ministre, si és el senyor Álvarez Cascos, que ha decidit fer un tren d'alta velocitat al seu poble, doncs, bueno, escolti, vostè per què l'ha fet aquest tren, no? I tal. I llavors dirà, no, és que m'havien dit que hi hauria molta demanda. Bueno, qui li ha fet aquest estudi de demanda? I al final, d'alguna manera, hem de tecnificar, oi que si feu un pont i us cau, us vindran d'allò, no? Diran, escolti, a veure, què ha passat? Com ha calculat vostè això, no? Doncs això és, moltes vegades representa unes inversions molt superiors, no? De dir, escolti, vostè amb el seu informe ha ajudat a que es fes un malversament de fons, etc. Per tant, algú ha d'agafar responsabilitats i poder hauríem de començar ensenyant als polítics que per prendre decisions s'han d'assessorar bé, s'han d'informar bé, i en els tècnics que els assessoren de tenir també una certa responsabilitat i pagar adequadament per aquesta feina, perquè l'altre problema que tenim ara és que totes aquestes feines no es paguen, no? Llavors, clar, si a sobre t'han de demanar responsabilitats, vas llest, no?
transport. Vaig ràpida, fent tot això. Jo crec que va més enllà del cost-benefici. O sigui, ja hem fet molts cost-benefici i és una de les baules de tota la cadena de l'execució de projectes o de la presa de decisió per a l'execució d'un projecte, no? Vull dir, hi ha altres coses, estan els costos socials que no es poden monetaritzar, que n'hi ha molts que no es poden monetaritzar i per tant, com deia la Laia, hauríem d'arribar a uns criteris, no? Per a donar-li més puntuació o menys, no? Abans, tant de l'anàlisi, o sigui, hauríem d'aprendre de les ciències socials de fer un anàlisi qualitatiu, més de quantitatiu de les coses, que també està bé a vegades fer-lo, eh? Amb tot això també n'hi ha uns trets, no? De mobilitat que tenen els ciutadans, perquè per exemple les línies d'alta muntanya de la Generalitat no són rendibles, però no passa res, perquè el territori les necessita. Per tant, sabent qui necessita què, podem entendre si la inversió pública és bona o no. També hi ha una altra cosa, que és l'aprendre a gestionar millor les infraestructures en comptes de fer-ne de noves. Que això, per exemple, no es fan costos-benefici. Els costos-benefici se fan d'infraestructures noves i d'alternatives d'infraestructures noves, però de la gestió de la infraestructura que ja tens, de la modernització de la infraestructura que ja tens, bueno, s'han fet, sí, però no t'ho demanen. És a dir, no només de la infraestructura nova, és l'alternativa quina és? L'alternativa és, hi ha una alternativa que és no fer res i quedar-se igual. Una altra seria la gestió del que ja tens. I si la gestió del que ja tens no funciona, és fer-ne de nous. I això, que és un debat que l'urbanisme sí que està tenint ara mateix, que és que la planificació, tal com l'havien entès, ja no funciona, perquè els plans al final no arriben, no han arribat, o sigui, van fer uns plans directors urbanístics que no han funcionat. Per tant, és una cosa que quan fem infraestructura també ens hauríem de mirar, és a dir, ho ha dit el Simón, no? La cultura del mentrestant. Què volem aconseguir? Volem aconseguir un corredor mediterrani i per tant hem de parlar d'intermodalitat, de megatracks, perquè això és el que volem. Al final el que vols és que l'art mediterrani siga el pol de logística del sud d'Europa. Si vols això, n'hi ha moltes maneres d'aconseguir-ho, n'hi ha moltes alternatives. Jo crec que és això el que hem d'acabar fomentant. És a dir, que les decisions es prenguin fonamentades en molts anàlisis, no només un anàlisi que sigui el cost de benefici o el que al polític li dona la gana o el que al funcionari tècnic li siga més ràpid de fer, perquè a vegades també n'hi ha, vull dir, també n'hi ha una reticència dels tècnics, d'alguns tècnics, que és que això no s'ha fet mai. I clar, vull dir, això no s'ha fet mai, que s'utilitza bastant també per a la gent, no? Però quan vols transformar i vols anar més enllà de les infraestructures és molt difícil, perquè tens com una barrera.
Jo pensava que bueno, ho he comentat una mica per sobre, però anem a insistir. Jo crec que diguem-ne, el concepte fonamental de, sobretot, més que del problema del tema Fermet i tal, el tema de l'Euram, no? De l'eix mediterrani multimodal que es planteja, diguem-ne, com a política de cooperació, diguem-ne, entre els països catalans, és la creació d'un gran front portuari que en definitiva és València, Sagunt, Tarragona, Barcelona, que siguem capaços de presentar aquest gran front portuari al món en les contrapartides de Xangai, Hong Kong, Osaka, el que sigui tal, com el punt d'entrada de la mercaderia que ve d'Orient a Europa. En aquests moments això no passa. La major part de la mercaderia o són vaixells relativament més petits que venen a Barcelona, van donar la volta, després van a Algeciras, etc., van donar la volta, i la major part d'aquestes línies passen per Gibraltar i acaben anant als ports del nord, a Hamburg, a Anvers, a Rotterdam, diguem-ne, Bremen, una mica més. Llavors, la idea que nosaltres, el que estem bueno, això repercuteix en què el 75% a la pràctica, tres quartes parts de tot el trànsit entre Àsia i Europa va en aquests ports del nord, dona tota la volta i va als ports del nord actualment amb les velocitats més baixes que tenen, perquè els vaixells estan intentant reduir costos com sigui, estem parlant de 5 fins i tot de 6 dies, jo crec, de diferència en termes de navegació. Per tant, el gran repte seria de dir, escolti, deixin, ja no vagin més al nord, vinguin aquí i des d'aquí penetrem amunt. I de fet, si tinguéssim unes bones comunicacions ferroviàries, sobretot perquè és la més barata, estem parlant ara ja de grans quantitats de contenidors, estem parlant de que arribessin a València, Barcelona, i des d'aquí es poguessin encaminar cap al centre d'Europa, això seria, doncs, diguem-ne, una competència gran. Podríem arribar a 2/3, 65-35, seria ja allò, bueno, de pel·lícula, no? Vale? Llavors, per què ens interessa això? Llavors ve el tema d'aquí, i aquí hi ha un debat molt interessant, un debat corredor mediterrani també, de debat territorial, de dir, home, nosaltres volem tot aquest trànsit aquí, això és un trànsit molt important, de camions i de trens, si voleu, però és un trànsit molt important, que alguns diran que perjudica el medi ambient, que és molt dolent, que no sé què, tal, no? D'altres diran, no, això és molt bo. Però, i ara volia defensar el perquè és bo, no? És bo perquè els importadors i exportadors de l'art mediterrani tindran unes freqüències i uns costos de transport molt més baixos que els que tenen ara. Va, no és el mateix haver de comprar productes que venen, que han arribat a Rotterdam i han vingut fins aquí, que tenir-los directament i poder-los exportar directament cap a la Xina des d'aquí i d'això. Per tant, ens convertiríem, primer, amb un gran centre logístic, si som capaços d'aprofitar per distribuir, per acabar de preparar els productes, no? I amb les marques xineses estan intentant adaptar-se als clients a Europa. Per fer-ho necessiten, o sigui, un lloc on allò, aquell producte s'acabi de muntar, s'empaqueti i es distribueixi per Europa. O sigui, home, captar aquest tipus d'activitat per aquí és molt important. I després, pels nostres propis productors, com deia, importadors i exportadors, és molt important també això. Per tant, aquest és el gran repte que tenim. Llavors, dintre d'aquest repte, ens interessa presentar-nos com un gran front portuari perquè així sumem contenidors. Sumem tots aquests ports, comencem a tenir una mica de pes en el món. València sol i Barcelona sols és més difícil. I aquest corredor, el corredor mediterrani, d'alguna manera és el que lliga això, no? De dir, bueno, a la pràctica, jo, la meva defensa des de fa molts anys, és dir, escolti, en el senyor de la Xina, vostè li diu, no, vostè arriba allà, no? I després hi paga el mateix, i després ja li col·loquem a Europa. No? D'alguna manera seria fer una tassa única, no? per col·locar a Europa els seus contenidors independentment d'on arriben i després on aniríem distribuint. Llavors, fixeu-vos en aquest sentit l'impacte que té el que deia el corredor central. Diguem-ne, el trànsit que té València ara, que és sobretot cap a Madrid, es desplaça a Algeciras,
estem perdent molta pistonada aquí, eh? I llavors estem precisament afavorint el cabal Algesires i cap al nord, eh? En comptes de el que volem nosaltres, que és que els vaixells arribin fins aquí i des d'aquí es distribueixin a Europa. I València, sobretot, és el que patiria més. Barcelona està molt més situada que València per atacar això, no? Si han d'escollir un port per acabar seria Barcelona. Que si no hi ha aquest front portuari i si a sobre Algesires absorbeix el trànsit de Madrid, València ho té cru. Jo només no faria una cosa. A part d'això, el que s'havia plantejat en un projecte europeu que compartíem amb el Simó era no només el front portuari del Mediterrani espanyol, diríem, sinó també la competència entre el nord i el sud. És a dir, el que s'havien plantejat els ports de Koper, algun port italià i els espanyols era primer hem de competir amb els ports del nord i després ja ens especialitzarem i competirem Mediterrani Oriental Occidental, per dir-ho així. Val? El que està passant a la pràctica, pel que tinc entès, és que en la batalla aquesta occidental-oriental, Koper és el que està guanyant. I aquest és el problema que tenim, que totes les diverses polítiques europees, de fet, si veieu, el corredor mediterrani segueix pel nord i com us he dit, la definició del corredor va lligada a la definició de com Europa posa els diners perquè es faci aquest corredor mediterrani, aquesta xarxa transeuropea. Llavors, posen diners perquè els països al voltant del corredor cooperin entre ells per acabar implementant el corredor. És a dir, perquè puguin fer un front comú enfront al nord, per dir-ho així. No sé si m'he explicat molt bé, val? Però el que ha acabat passant o el que està passant a la pràctica és que un cop tots ja estem en un nivell mínim, Koper, que forma part d'Eslovènia, que és un país molt petit, en el qual només hi ha un únic port i per tant és molt més fàcil gestionar-ho tot, és que s'està quedant el trànsit que preteníem quedar-nos nosaltres en certa part. És un port, això, és un port amb molt poques possibilitats. Una cosa i una altra. El que deia abans de creure'ns a Europa, jo he vist algun estudi últimament de que justament a Rotterdam, a part de que tenen millors connexions ferroviàries, hi ha una política fiscal que fa que moltes empreses vulguin establir-se allà. Llavors, si realment a Europa no uniformitzem el tema de les polítiques fiscals, és molt difícil competir entre nosaltres, perquè sigui cobrem molts més impostos i allà resulta que els baixen, doncs per molt temps d'estructura ferroviària que fiquem, les empreses se n'aniran allà. Llavors, mentre tinguem paradisos fiscals a dins d'Europa, també és molt difícil, no? Creure'ns aquesta competència que ens volen vendre. Però no únicament és un tema de... El tema de duana, el problema és que te la inspeccionen aquí i t'ho retenen. Allà entra per al port fop, i t'ho inspeccionen a l'arribada. I això és una gran diferència. I a més, aquí, segons quin producte que et fa competència els productes del teu país, te'l paren i te l'inspeccionen. I allà no. I aleshores diuen jo, perquè he de parar aquí i patir aquesta inspecció si a Rotterdam no ho tinc. Per tant, molts cops és un tema més de la gestió que es fa i en aquest tema de les duanes que no dels temes de serveis ferroviaris, que per una altra banda, si penseu, un vaixell petit pot portar 50.000 teus, un petit, no, o sigui, 5.000 tones. 500, bueno. Acabes amb 5.000 tones, vale? Un teu, vale? 5.000 tones acabes. Això són amb un vaixell per descarregar-ho són mínim, te'n vas a 6, 7, 8 trens. No tenim aquesta infraestructura ni aquestes màquines per treure, descarregar un vaixell puntualment, únicament que digui, mira, quedo aquí, tots aquests van cap al nord. Per tant, fins i tot si volem, perquè una cosa que és innegable és que els ports són motors econòmics, que és on si hi ha d'haver tren a algun lloc és des dels ports. I si ja no podem ni descarregar un tren totalment que vingui aquí i vulgui anar cap allà perquè no tenim màquines, per tant, sí, jo crec que en aquesta línia sí que és important el ferroviari per muntar aquest front portuari que et pot estalviar
4 o 5 dies, però si t'estalvia 4 o 5 dies, però tres a la duana i a més t'ho revisen i el que està esperant la càrrega, perdó, se cabrea perquè no l'ha llegado i l'està esperant, doncs dius, mira, me'n vaig a Rotterdam. A més, a mi em va fer molta gràcia un cop un del port em deia, va trucar a Xina, m'ho explicava, jo vaig trucar perquè no he rebut el contenidor, aquest contenidor què passa? Li deia, no, si ja ha arribat, li deien des de Xina, ja ha arribat, ja estava a Rotterdam, però per ells Barcelona-Rotterdam els és igual, és un punto gordo, i que ells estalviaràs i animaràs, però vull dir, si al final t'has d'estalviar 5 dies però te'ls has de gastar i has de tenir fiabilitat, me'n vaig al punto gordo que està una mica més a dalt i ja està. I un altre tema important pel front portuari, que és tot el tema mediambiental dels residus, dels combustibles en els mars del nord, que ara s'està cada cop creixent més i imposant més, i això sí que pot, en teoria, ajudar en aquest aspecte. Algun altre comentari? Sí. Hay un proyecto ahora, bueno, almenys des de la Generalitat, un projecte que s'està treballant, està una mica verd encara, però es vol instal·lar una terminal d'autopista ferroviària al port de Barcelona. Un dels beneficis d'instal·lar una terminal d'autopista ferroviària és que el camió puja al tren directament al semiremolc. La tractora se'n va, el semiremolc fa la llarga distància i una altra tractora l'agafa a la terminal d'estí i l'entrega. Un dels beneficis de tenir aquest tipus de terminal al port de Barcelona és justament que captar tràfic dels camions que van actualment per la P7, que vinguin amb vaixell des del nord d'Àfrica i pugin en el tren a Barcelona. I seria una mica una de les solucions del mentrestant que deia la Nela. Després, jo el projecte del pas a Gibraltar no sé com està, la veritat. No. També hi ha una cosa que, bueno, per lo que he vist, perquè estava llegint, ara mateix, a partir del Marroc, o sigui, per la Mediterrània africana, a partir del Marroc i cap a Mauritània no hi ha massa cosa, tal com estan els temes. I Tunísia està com està, Algèria està com està, per tant, vull dir, que em sap greu, però jo crec que tot això s'ha quedat parat degut a les dinàmiques econòmiques que han entrat d'aquests països, que és bastant més... I Algèria encara se manté, però perquè fa una forta invenció pública. Veurem fins a quan li... I jo crec que no, ara només, jo crec que per això també Casablanca ha mirat, i fins i tot ho ha fet Royal Air Marroc. Royal Air Marroc comença a tindre vols cap a l'Atlàntic, quan no ho havia fet mai. Perquè, bueno, perquè si es queden com un cul de sac, jo crec que l'estat espanyol mai li ha interessat massa, perquè tampoc no té cap on anar. I jo ho sé, que feu estudis i tal, però vull dir que jo per lo que s'està veient, sobretot amb Royal Air Marroc, jo crec que han fet un canvi cap a l'Atlàntic que igual els hi va millor. Jo diguem-ne, bueno, aquí hi ha el projecte aquest del túnel de Gibraltar, que és un projecte que ja quan jo era petitet ja se'n parlava, que diu, però que té moltíssimes dificultats. Però francament, jo no, diguem-ne, és un túnel que
potser tindria utilitat per connectar Tanger amb Algeciras, al final, els dos ports, perquè ara Tanger s'ha desenvolupat com un gran port alternatiu a Algeciras, no? A la banda sud i tal, però jo no veig que sigui molt interessant de portar mercaderia del Marroc, sobretot dels llocs on es genera més, que és la banda sud del Marroc, Agadir, etc., tot allà i tal, de portar mercaderia allà amb tren fins a Gibraltar, passar tot, travessar tota Espanya. El normal és anar amb ro-ro, no? Amb vaixells petits i col·locar-los en algun lloc i encaminar-los allà on calgui. I em fa l'efecte que, aviam, des del punt de vista inclús ambiental, em sembla més lògic utilitzar la via marítima perquè tipus de trànsit. Llavors, no, diguem, el fet de tenir un túnel en allà no veig que deixi de ser cul de sac res, per mi, vull dir que no, amb tot l'interès que hi ha, però el que hem de, jo crec que s'ha de potenciar les vies marítimes eficients i ràpides i tal, no? El problema també amb aquests temes és el que deies tu, no? Que tenim uns ports que tanquen a la nit, que tenen els aduanes, el soibre, el no sé què, que doncs, home, escolta, les 5 ja han plegat, el no sé què, els caps de setmana no hi són, els altres, clar, mentre els altres, en els nostres competidors, allà funcionen com un rellotge, no? Llavors, home, en un context en què nosaltres tinguéssim la capacitat de gestionar realment les nostres infraestructures d'aquestes de base, les coses podrien ser bastant diferents, eh? Una cosa més, ja acabo. El tema del Marroc, també hi ha un tema d'aduanes que comentava el Simón, si fiquen un tren des del Marroc, i jo crec que taronges no passen de Múrcia. Vull dir, si comencen a enviar taronges, no passen de Múrcia, perquè ja no passen pel port de València. Vull dir, tu a València no pot... Per això funciona també el Barcelona-València, en el tema, per exemple, aduaner. Perquè hi ha coses que no passen per Barcelona que acaben passant per València, i hi ha coses que per València no passen que acaben passant per Barcelona. Llavors, vull dir, són aquestes coses que funcionen també. No ho sé, vull dir, no crec que n'hi hagi més que això. Em porta una reflexió que també ha sortit per aquí. Diguem-ne, jo crec que el corredor mediterrani, si reflexionem una mica, jo crec que sí, hi ha moltes inversions per fer, les hem de fer molt de seny, fent anàlisi cost beneficis d'altres, fer molt de seny. No podem parlar d'aquests 50.000 milions d'inversió en ferrocarril, perquè això no. Hem de fer les inversions que ens permetin aconseguir que comencin a funcionar aquestes coses. Si després es demostra que van bé, ja podem anar prosperant. A mi un tema que no ha sortit aquí, m'hauria agradat poder, és el tema ja més tecnològic, anem a dir, sobretot el tercer fil, no? Que s'ha donat com la gran solució, i no sé si us imagineu el que és el tercer fil, eh? És una cosa terrible, eh? Perquè estem establint unes asimetries molt importants, tant en les càrregues sobre la infraestructura, anem a dir, com en separacions a la catenària, estem introduint uns canvis de via complicats, una complexitat de gestió brutal, que ja avui en dia, amb el poc que hi ha, ja no funciona, doncs imagineu-vos amb aquest sistema, no? Després imagineu-vos el que són els canvis de carril, no? els salts de motor aquests, i, bueno, és una cosa bastant atòmica. I la pregunta és, aquest tercer carril és realment una bona solució? I l'altra és, i per què no posem ample internacional a tot arreu, diguem-ne? Jo l'única explicació que tinc de que no s'hagi plantejat el que anem posant ample internacional cap avall és perquè com ho va tenir Catalunya un ancho diferent que el resto d'Espanya? No hi ha cap més explicació que aquesta. I si no, a veure si me la doneu. Pel que jo tinc entès, tots aquests problemes de, bueno, de que desvies de la catenària, de la sobrecàrrega en un fil o en un altre, tot això més o menys està solucionat o no representaria un problema. El que al final, per mi és el gran debat, és, i que no hauria de ser un debat perquè es pot comptabilitzar, és què ens costa ficar el tercer fil i què ens costa canviar tot el material rodant. I a veure què ens surt més barat, no? O sigui, no sé si ho sabeu, però ara mateix totes les travesses que s'instal·len ferroviàries a Espanya són polivalents. Polivalents que vol dir que pots agafar un dels carrils i moure'l i tenir un ample o un altre. I això és pràcticament gratis. O sigui, és que passi una màquina i mogui el carril.
El que passa que caldria canviar tot el material rodant, tots els vagons i totes les locomotores perquè passessin a ser ample internacional. Només les que es mouen amb circuits internacionals, evidentment. Si tens trens que només es mouen a nivell nacional i no fan servir corredor mediterrani, per exemple, només fan servir la xarxa de rodalies, doncs no caldria. Llavors, en canvi, ficar tercer fil, els números que nosaltres fem servir, més o menys, és de pràcticament multiplicar per dos el nombre de quilòmetres per tenir els euros que et costa ficar el tercer fil en una via i per 3,25 en dues. Clar, això són molts, molts milions d'euros. Només en el corredor mediterrani català crec que són quasi 1.400 i pico milions d'euros. Llavors, es tracta de fer aquest número, de fer aquest número i plantejar-nos, clar, el problema que hi ha és per temes de liberalització del sector ferroviari de mercaderies no es poden donar diners a l'operació. Llavors, des de la part pública no es poden posar diners a compra de material rodant, però si al final t'acaba sortint més car haver d'adaptar la infraestructura que comprar material rodant, doncs potser hauríem de, no?, veure com ho fem. Jo crec que sobretot el debat és aquest. Jo crec... Al darrere d'això hi ha, clar, hi ha els interessos de Renfe, no? Jo crec que també... Que són els que suposen, són els que tenen el material, no? Que s'han de fer els dos números. Quan parlem de provar alternatives i de fer coses a poc, fem els dos números. Llavors hauríem de tindre un pla de reconversió de material mòbil i un pla de reconversió de vies. Mentrestant, tenim el tercer carril, que no és l'òptim, però és el que podem arribar perquè també, vull dir, anem com anem de diner. Per tant, no? Això és el que comentava Simón de la cultura del mentrestant. Mentre no podem fer una... On volem arribar? A tindre un ample UIC. Perfecte. Com ho fem? Doncs mira, primer farem, que és el tema que comentava la Laia, com s'han fet, com s'han traslladat, com s'han fet els autobusos accessibles a Catalunya. S'han finançat, s'ha donat finançament, que no subvencions. S'ha donat finançament des de la Generalitat per a que tots els operadors de transport públic de Catalunya canvien, els operadors privats, els d'autobusos de la Generalitat, canvien els seus autobusos a accessibles. Bueno, fem el mateix amb els operadors de transport ferroviari. Això es podria fer perfectament. I l'altra és tindre un pla d'actuacions per a quan l'operadora que gestiona les operacions entre, no sé, València i Barcelona hagués canviat la seva maquinària a UIC, traure el carril que més sobra i deixar-ho només en ample internacional. Jo crec que els números s'havien fet, algú m'havia dit els estudis, i sortia més rendible posar UIC i canviar... Sí, sí, a més no en tinc cap dubte. Una cosa més que ara del cost-benefici, ja torno... Una experiència, Nican. I a més s'ha repetit, quan he preguntat a terminalistes, escolta, quin és el teu punt clau, Hutchinson, Bes, a Granollers, Transfesa, a tots aquests, al Morrot, a Grup Alonso, quin és el teu punt clau, a veure què et diuen des de dalt i tal, i mira, jo, el meu punt clau, quan començo, que posen en serveis noves terminals, és que em diuen, tu pots estar perdent diners fins a 3 anys. A partir de 3 anys, si no ho has aconseguit, fora. I així és com van. És a dir, per què ho dic? Perquè el cost benefici en ferrocarril gairebé sempre, almenys, costarà molt de recuperar. I el que passa és que has de tenir una visió més global. És a dir, tu estaràs 3 anys perdent i potser, però després, el còmput total del teu moviment de transport de l'empresa et sortirà beneficiari perquè potser has disminuït la despesa en altres coses o tal. Però em va sorprendre això, diversos terminalistes de quan començaven serveis, mira, jo tinc dos anys. Hutchinson, Ignasi Pinar, em va dir 3 anys de pèrdues. Puc aguantar 3 anys. A partir d'aquí he de començar a obtenir beneficis. Perquè al final tens en els costs-beneficis, jo crec que això també tu deies, és una eina, no una bola de cristal. I et diu, mira, això segur que sí, i aquí, que la majoria dels casos és això, no ho saps, però et dona els punts claus. A nosaltres, jo sé que per a Vilamalla ho aconsegueixo 5 trens setmanals o anirà a pèrdues. És així. O sigui que, jo tinc clar. Però bueno, a partir d'aquí tens el risc, però és el que m'ha dit el cost-benefici. No m'ha dit una bola de cristal de que segur que aconsegueixo aquests 5. Ja sé on tinc el meu risc.
el tercer fil, la posició de la Generalitat, no sé, bueno, per si us llegiu l'agenda o el que sigui, no és tercer fil. Que estàs parlant com a Generalitat, ho anem a gravar. No és tercer fil o ample UIC, o sigui, al final el que es demana des de la Generalitat i suposo des de València també, és volem estar connectats amb ample internacional. Vosaltres pagueu, vosaltres escolliu quina és la millor solució, però connecteu-nos amb Europa, val? És un aclariment. Un apunt final, que no ho he dit, ho volia dir. Per el tema dels costos per carretera i ferrocarril, la gent que treballa al ferrocarril té molts més drets garantits que la gent que treballa a la carretera. Vull dir, això és un apunt, eh? Vull dir, la majoria són autònoms, és un sector molt automatitzat, els conductors de Renfe són gent que viu bé i que li paguen bastant bé. Sí, millor que un transportista autònom, això segur, que viu a Galícia. Els maquinistes de Renfe per conveni tenen taxi de la terminal a l'hotel. Sí, per això. Que igual si equiparem els drets i els salaris d'aquests dos sectors, al final els costos també s'assimilen. Deixeu acabar amb una anècdota. Això, que són els temes personals al final marquen molt, no? L'anècdota és de Suècia. Van fer una enquesta amb els d'això perquè volien fer que aquest transport internacional amb el camió, doncs anaven allà i diuen, escolti, miri, vostè ara en comptes d'anar fins a Espanya o fins a Itàlia, no sé què, doncs fixi's que fantàstic que podrà anar portant trailers fins a la terminal i podrà anar i venir i tal. I els hi preguntaven, i això què vol dir? Que cada nit he de dormir a casa meva? No, jo no ho dic, carretera i manta. Són els cowboys del segle XX i XXI, els transportistes. Jo crec que tindre drets està per sobre, però bueno, sí, i un millor sou, eh? Crec que a qualsevol li agradaria tindre un millor sou si ha de dormir tots els dies a casa, crec, eh? Endavant, Fer. És per això que es planteja posar el tercer fil. Sí, sí, però justament és per això, perquè com que a la pràctica barregem els trànsits nacionals, diríem, amb els internacionals, la solució que es planteja o que planteja el Ministeri de Foment actualment és això, és posar el tercer fil. Però si canviéssim, com que canviar UIC no costa res, diríem, costa molt pocs diners, si canviéssim tot el material rodant, pues, i et costés menys que ficar tercer fil, pues, et sortiria millor i ja no et caldria compatibilitzar res ni assumir els problemes, que jo en principi no sé si són grans o petits, però del tercer fil, que de moment està funcionant prou bé entre Mollet i Martorell, no diria, però...
el que segur que no té sentit és ficar tercer carril, com han fet, en una sola via. Perquè això és inoperable, com la R3. Vull dir, al final t'està quedant una via a operar. Si vols ficar UIC, hauràs de fer un altre cop obres en aquella... Perquè tu el que vols és tindre dos vies amb altre internacional. El que no té sentit és que poses... O sigui, una mesura provisional pot ser el tercer carril. El que no té sentit és fer obres per posar-ho només en una via. Això és el que no té sentit. El que passa és que jo crec que ara ja s'està començant a canviar de criteri. El tercer carril no és la solució. És una solució que de vegades es pot aplicar i de vegades serà millor posar únicament UIC. El que sí que és això, posem UIC i segons... El problema és que també, com es diu, que l'administració, lo provisional tiende a definitivo. I aquestes solucions que són provisionals durant un termini s'acaben convertint... Però el que passa és que començaran a dir problemes i de cop veuran que això no va i després... Sí, perquè a nivell gestió, gestionar la senyalització de les dues vies, alhora, saber si va per UIC o per Ibèric és un problema, eh? Sí, clar, clar. És un problema, de quina senyal respon, quina no. Aleshores, tienes contadors d'eixes, tienes... I és més cara l'explotació, el manteniment. El que es diu és que, escolta, fins ara dèiem, ja tenim la solució, el tercer fil. No, no, el que ara estem començant a dir és, escolta, és una solució. I ja està, ni estem totalment a favor ni totalment al contra. Mentre hi hagi pocs trens, encara, a la que comenci a haver-hi... Sí. El problema afegit és que si només ho tens en una via, vol dir que has de circular a contravia. Sense apartadors. Sense apartadors, perquè s'han carregat tots els apartadors que n'hi havia entre Castelló i València, per lo menos. Vull dir que això és fenomenal per a operar. És, vull dir, la solució màgica. Quan ella parla d'apartadors és que normalment els trens de mercaderies, com no tenen preferència, si ve un de viatges el que fas és apartar-lo, però necessites un espai en apartar-lo i s'ho han carregat. És per això que molts cops fins a Madrid es diu hem de posar apartador de 750 metres perquè quan el tren vagi vam de passatgers, l'apartem, però clar, no tenim aquests apartadors. És que de vegades fem servir un llenguatge, no ho sé, disculpeu si ho he dit, però de vegades estem molt habituats a aquestes coses i... I per a carregar els, o sigui, els apartadors serveixen per apartar els trens i per a carregar-los. Que també és important, sobretot, la càrrega. Bé, és gairebé un quart de set, hem sobrepassat l'hora, però em semblava interessant les aportacions per part del públic i les discussions que s'han entaulat. Bé, jo espero que us hagin servit, que us hagin aportat idees o punts d'anàlisi. I bé, moltes gràcies a tots, als membres de la taula i a vosaltres per assistir i res, fins a la propera. Gràcies.